Bona nit a tothom. Anem a començar el ple ordinari del mes de gener. El primer punt és l'aprovació, si s'escau, de les actes de les sessions anteriors. Hi ha alguna cosa a dir? No, senyora alcaldessa. Molt bé, perfecte. Doncs es donen per aprovades. Segon punt és donar compte dels decrets d'alcaldia. I es donen compte de 45 decrets, la major part, 34 fan referència a expedients sancionadors tramitats per Xaloc, 5 fan referència a contractacions administratives, 1 a gestió urbanística, 3 a personal i 1 al padró d'habitants i 1 a l'inici d'expedient sancionador contra una activitat d'hostaleria. Tenen alguna pregunta o alguna cosa a dir? Sí, jo volia dir una cosa. Sí? Bona nit, gràcies. Del tema dels decrets, com ha comentat, n'hi ha diversos que són amb el tema de contractació. Sí. Veiem que molt sovint s'estan fent contractacions directament per decrets. Sí. No seria més correcte fer-les directament per Junta de Govern? Doncs ja en parlem entre nosaltres, vull dir, si hem d'anar més ràpids i hem de ser més eficaços, en algun moment ho fem per decret i si no ho fem per Junta. Utilitzem els dos sistemes, no tenim cap inconvenient. No és per inconvenient. No és una qüestió de correcció, vull dir, si els nostres serveis ens diuen que ho podem fer-ho, nosaltres anem a ser eficaços. Sí, no, sí, per l'eficàcia tant pot ser eficaç una cosa com l'altra. Una cosa un cap a la setmana i l'altra és cada dia. Sí, evidentment, però vull dir, ja saben, si han de fer la contractació de posar una barana al passeig, per dir-ho així, no ho sap d'avui per demà, ho sap en temps, per tant dona temps. Vull dir que amb el tema de l'eficàcia jo crec que no és tant d'allò. Sí que es pot entendre quan és un decret per caràcter d'urgència que s'ha de fer una contractació corrents a correcuita per algun desperfecte o el que sigui, això ens s'entén, però quan és algú i més que està dintre del pla d'inversions i coses, crec que posar una mica dels decrets, al meu entendre, i la del grup, no seria correcte. El més correcte seria per Junta per fer-ho més curós, no tant per l'eficàcia i transparent, com ha dit una Imma. Vull dir, més que res per això, és que detectem que cada vegada més van tirant de decrets amb el tema de contractació. I era simplement preguntar si hi havia algun motiu. Ja està, és això. El motiu és com desenvolupa la feina. Molt bé, alguna cosa més? Sí, sí. Bona nit, senyora alcaldessa. Sí, jo voldria, tinc diverses preguntes a fer sobre el decret número 7. En concret, és el decret en què s'aprova la Junta de Compensació del Polígon d'Actuació Urbanística Cala Morisca. Sí. Aquí tinc diverses preguntes a fer i bé, el que entenc, perquè nosaltres d'això no en sabíem res, de cop i volta ens hem trobat amb aquest decret, així de cop i volta, i en resum, aquest decret que vostè signa diu que s'aprova la Junta de Compensació del Polígon d'Actuació Urbanística de Cala Morisca, que es designa com a representant el senyor Mohedano, i que, com a representant de l'Ajuntament, i que es notificarà als propietaris afectats que tenen un mes de termini per adherir-se a aquesta Junta per tirar endavant el projecte d'urbanització del sector i que els que no ho facin podran ser expropiats per l'Ajuntament. Llavors, la primera pregunta que els hi faig jo, és la que els hi fem a l'equip de CIU, que ens preocupa, és vostès, tant els serveis tècnics com el secretari municipal, com vostè, senyora alcaldessa, varen aprovar un conveni amb la promotora Tossegur i en el que varen certificar i informar que el polígon d'actuació urbanística de Cala Morisca era inviable econòmicament i que per això acordaven fer-hi un complex hoteler. És així o no és així? M'està parlant de... Estic parlant de l'execució del projecte, del projecte d'urbanització del polígon Cala Morisca. En un principi creiem que havia de ser així, però esclar, és que això són els privats els que ho mouen. I aleshores nosaltres, seguint les instruccions dels nostres serveis, ens van dir, escolta, això és molt embolicat, però quan hem vist que no es podia fer una altra cosa, doncs els propietaris han insistit en que ho volien tirar endavant, són els implicats en tot el tema i nosaltres hi participarem en la part que ens toca. O sigui que vostès en principi varen signar dos convenis que els tinguen aquí, en els que certifiquen i afirmen la inviabilitat econòmica de l'execució d'aquest projecte d'urbanització i ara diu que com que la propietat
considera que ho vol fer. Doncs ara la pregunta que li faig és, en posterioritat a la signatura d'aquest conveni, en el que deien que no era viable fer aquest polígon d'actuació urbanística, vostès o el promotor han fet algun estudi financer que justifiqui la viabilitat? Que ara sí, digui, doncs, escolta, ara hem fet un estudi que resulta que estàvem equivocats i sí, és viable. L'han fet aquest estudi? Nosaltres no. No? El promotor suposo que sí. Ah, però no l'ha vist vostè? No. No l'ha vist? No, jo no l'he vist. Una pregunta. Vàrem signar un conveni però després ens en vàrem... Es va anul·lar. O sigui que ja no existeix el conveni que vàrem signar. El vam anul·lar en el moment en què la propietat va dir que ja no seguiria insistint en el fet de fer un hotel. Sí, sí, però és que quan... I aleshores, per això li dic que d'això no en parla i sembla que tinguem un conveni signat, que ja no el tenim signat, i per tant doncs ara estem treballant en una altra línia. Però en tot cas, senyora alcaldessa, el que sobta és que vostè, per justificar un conveni o per argumentar la necessitat de signar aquell conveni, doncs afirmés i certifiqués que la urbanització del polígon d'actuació Cala Morisca era inviable econòmicament i tècnicament i que resulta que com que després el Servei de Territori i Sostenibilitat el va tombar perquè era una bestiesa, d'unes dimensions brutals, doncs ara resulta que sí, que és viable fer aquest polígon d'actuació. I donat que no han fet cap estudi de viabilitat econòmica, perquè no l'han fet ni vostès ni l'han fet els promotors, em podria dir quin és el cost que té aquesta obra i quina repercussió d'aquesta obra urbanitzadora hauran de suportar els veïns? Perquè, és clar, vostès els estan dient en aquest decret, els estan dient als veïns que s'adhereixin a la Junta de Compensació. Aquesta Junta de Compensació, que és promoguda pel promotor Tot Segur, no ha fet cap estudi de viabilitat econòmica. Resulta que ha de fer l'edificació de 75 cases i demana que la resta de veïns... Estem parlant d'un decret. Un decret en el qual nosaltres iniciem uns tràmits que són la Junta de Compensació de Cala Morisca. De tot el que vostè en parla ja vindrà. Ara tenim una reunió properament en el qual ja es posa en marxa aquesta Junta. I l'única cosa que fem és advertir als veïns dels termes, perquè hi ha un que és majoritari i el majoritari tira endavant el seu càrrec totes aquestes gestions. Per tant, nosaltres res a dir. Hi ha un pla aprovat, un pla d'ordenació que està aprovat, ell hi pot fer-hi allà unes edificacions, hi ha de fer-hi una urbanització, tot just comencem a caminar. I ja hi ha molta gent que viu en unes condicions deplorables, que era el que nosaltres volíem solventar per sobre de tot, que la gent visqués dignament. I aquí estem. No cal que en parlem de més perquè no hi ha res més. No li puc fer les preguntes? No, ara estem parlant dels decrets. Fàgim-les al final, que és quan hi ha precs i preguntes. És que estan relacionades amb aquest decret i per tant els veïns... El decret és un decret de creació d'aquesta Junta de Compensació. Exacte, i això està relacionat amb la Junta de Compensació? No, no està relacionat. I tant que sí, senyora alcaldessa, vostè està amenaçant amb uns veïns d'expropiar-los. Ja ho farem a precs i preguntes, d'acord? No, és que, perdoni, em sembla que és ara que li he de preguntar. És ara quan vostè pregunta si hi ha algun tema relacionat amb els decrets. Estem parlant de decrets. Exacte, i aquest decret diu que els veïns que no s'adhereixin a la Junta de Compensació se'ls expropiarà. I jo li vull fer unes preguntes en relació a aquesta afirmació que fa vostè. I a mi m'agradaria que me les contestés. Jo li demano, aviam, senyora Quatrecases, estem donant compte d'uns decrets. Vostè ha tingut avui urbanisme per preguntar-me. Avui va tenir el preple per preguntar-me. Tot això ha estat aquí en exposició. Ara, a l'hora del ple, a l'inici, en els decrets en els quals donem compte, nosaltres no hem d'explicar res més. Ja hem donat compte del decret, vostès estan informats de tot el que passa i a partir d'aquí, si vol, a precs i preguntes, i li podem contestar, i si no, prendrem nota i ja li contestarem. Doncs, i ja està, s'ha acabat. Doncs d'acord, si em permet... Li prenc la paraula, jo a precs i preguntes tornaré a reprendre les preguntes que tinc preparades relacionades amb aquest decret, però li demano que quan sigui l'hora dels precs i preguntes em permeti posar amb antecedents a la gent de què és el que estic preguntant. Tot té un límit de temps, eh? No es pensi que estarà parlant aquí tota la nit. No, no. Perquè ja reconec a vostè que comença aquí, se'n va allà i torna cap aquí i se'n torna cap allà. No pateixi, senyora alcaldessa, que són molt concretes les preguntes, a veure si vostè me les pot contestar. Les preguntes en prendrem notes i ja els hi contestarem. No s'amoïni. Vinga, seguim. Ja hem donat compte dels decrets. Ara donem compte de la compareixença en procediments judicials. Tenen alguna cosa a dir?
No? Res? Molt bé. Molt bé. Ara... Podria dir, no? Mari? Els nomenarà? Els, ah, els nomenarà. Sí, els nomenarà, sí. Perquè altres vegades ho ha fet. No tinc cap problema. Bé, hem comparegut a 4 recursos contenciosos administratius i altres, i uns altres 2 han finalitzat. El que no diré és els noms, si no cal. Vull dir, nosaltres n'hi ha 4. Que altres, altres vegades ho ha dit, eh? no és per res. Tinc cap problema, eh? És el recurs ordinari de l'expedient 846/2017, el recurs ordinari 217/2017 de l'expedient 1099/2017, recurs ordinari 291/2017 de l'expedient 1117/2017, el recurs ordinari 234/2017B, expedient 1142/2017. I els que ja han hagut, ja estan acabats, són el recurs ordinari 501/2008 de l'expedient 379/2014 i el procediment abreujat 13/2016 de l'expedient 199/2016. Ja està. Sí, digui'm. Me sorprèn que no digui els noms, però deixem-ho estar, no té cap importància. Sorprèn que quan hi ha hagut algun familiar directe meu, en aquest cas de la meva dona, vostè va dir els noms obertament i ara no els diu, però deixem-ho estar, no és el cas. El tema de les sentències de rebudes, són favorables o desfavorables per l'Ajuntament? Ara, aviam, el 13/2016 ens hem de pagar uns diners a una persona i el 501/2008, que jo sàpiga, això s'ha acabat, que no ho recordo exactament perquè és molt antic, no el vam iniciar ni nosaltres. I per tant, em penso que s'ha arribat a una conciliació, senyor secretari, perdó, del... L'han retirat, exacte, doncs l'han retirat. Ja està. Sí? Molt bé, gràcies. De res. Molt bé, el punt número 4 és la designació del jutge de pau substitut. Ja fa mesos que intentem nomenar un jutge de pau substitut, aquesta vegada esperem que sigui la definitiva i volem agrair al senyor Ramon Serra Marcos el seu interès en ser nomenat com a jutge de pau substitut. Tenen alguna cosa que dir? Sí. Bueno, gràcies, senyora alcaldessa. El nostre grup, com sempre, democràticament hi haurà llibertat de vot. Estem fragmentats en l'aspecte que hi ha gent que ja tenim l'experiència d'haver tractat amb el senyor Serra aquí a l'hemicicle i a altres llocs i, per tant, el vot serà no, per part d'una part de membres del grup municipal. La resta de llibertat de vot. D'acord. Llegiré l'acord. El primer, designar de forma directa el senyor Ramon Serra Marcos, que està interessat en ser nomenat com a jutge de pau substitut i reuneix les condicions necessàries. Amb DNI tal, domiciliat a Tossa de Mar, al carrer de Nostra Senyora de Montserrat. Segon, notícia el present acord a la persona interessada. I tercer, donar trasllat del present acord al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per al seu nomenament i al jutjat degà de primera instància i instrucció del partit judicial. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. En l'aprovació definitiva, si s'escau de la desafectació de la servitud perpètua d'aqueducte. La portada d'aigües des de Tordera seguia el camí ral al seu pas per la finca de Can Samada. A l'efecte, s'havia establert una servitud legal d'aqueducte que travessava el càmping Tossa. A l'any 2007, amb la millora de la portada d'aigua des de Tordera, en canvi de la canonada, es va traslladar la conducció fora de l'àmbit del càmping. L'expedient s'ha exposat al públic i no s'han presentat al·legacions. Ara finalitzem el tràmit de formalitzar aquest trasllat i incorporar-lo al registre de la propietat, suprimint la servitud existent i creant una nova de nova. Seguint el traçat actual de la canonada en alta que porta l'aigua potable al municipi des de la Tordera amb una superfície de 1.023 metres quadrats i una llargada de 1.137 metres lineals. En tot moment vull agrair la col·laboració de la propietat del càmping Can Samada. Paraules?
No, senyora alcaldessa. Molt bé. Doncs llegiré l'acord. Aprovar definitivament la desafectació del bé immoble. El primer punt, de l'acord. Aprovar definitivament la desafectació del bé immoble servitud perpètua d'aquaducte situat a Can Samada d'aquesta localitat que passa de ser un bé de domini públic a bé patrimonial. Segon, establir la nova servitud d'aquaducte seguint el traçat actual de la canonada en alta que porta l'aigua potable del municipi des de la Tordera amb una superfície de 1.023 metres quadrats i una llargada de 1.137 metres lineals. Tercer, anotar en el llibre Inventari de Béns de la Corporació l'alteració de la qualificació jurídica que ha sofert el bé immoble i traslladar al registre de la propietat perquè procedeixi a deixar constància d'aquest canvi mitjançant els corresponents assentaments o anotacions registrals. Quart, facultar l'alcaldessa perquè subscrigui els documents que siguin necessaris a l'efecte de l'execució dels precedents acords. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Ara ja estem al punt número 6. El punt número 6 és donar compte dels assumptes relatius al personal. Suposo que ja ho han vist, principalment són altes i baixes derivades de l'inici del curs escolar i la finalització de la temporada d'estiu. Alguna cosa? Sí. L'altre dia, a la informativa de ple, vaig preguntar sobre el nombre de plantilla de la policia. Em van dir que m'ho dirien i era per si... Com que parlem de personal, pregunto aquí, no crec que s'hi preguntes. No, no, correcte, no hi ha cap problema. La plantilla de la policia local són 24 membres. Un treballa el 80% de la jornada, un altre el 50% de la jornada. Tenim 3 agents en comissió de serveis, 2 agents de baixa de llarga durada, un agent a l'escola de policia i 5 agents interins. Llavors hi ha, evidentment, un subinspector i un sergent. Enteno que amb els que hi ha a l'escola, les baixes i tot, fan un total de 24. Sí. Això és el que m'han donat des de Recursos Humans. Això era donar compte, per tant, ja està. I el punt número 7 és la declaració del síndic. Li hem de preguntar si ja tenim pare Pellegrí. Ja ha començat la novena, esperem que sí. Bueno, sí, certament avui ha començat la novena. Sí, ja tenim pare Pellegrí i novetats no hi ha cap. Estem amb els equips, amb els grups de gent de les brigades, acabem d'arreglar les 4 cosetes que hi ha. Hi ha algun desperfecte a la carretera, però poca cosa que es podrà arreglar. Desperfecte abans del tall de Santa Sacalina, vinguent de Santa Sacalina cap a Can Noguera. Mirem d'arreglar-ho pròximament i sota del pas de la Nacional, que bueno, hi ha una mica de llot i d'aigua acumulada d'aquests dies de les pluges, això s'arreglarà en breu i res més, esperar que tinguem un bon temps, que ens acompanyi el temps i que tinguem, bueno, aquest any serem, suposo que al caure per les dates, concretament el dissabte i diumenge tindrem molta gent, demanar d'aquí el màxim d'acompanyament de la gent del poble i res més, esperar que tinguem un bon viatge o un bon pelegrinatge. Bàsicament res més. Moltes gràcies. Així doncs, ja podem començar amb els precs i preguntes. Sí. Molt bé, senyora alcaldessa, si em permet. Sí, endavant. Tal com hem dit en el moment en què han donat compte dels decrets, jo tinc diverses preguntes respecte al decret número 7, que vostè ha considerat que era millor fer-lo en l'apartat de precs i preguntes, i hem dit que bueno, ha quedat així, i ara poso amb antecedents per qui no sàpiga. Doncs el resum d'aquest decret que signa la senyora alcaldessa és que s'aprova la Junta de Compensació del Polígon d'Actuació Urbanística de Cala Morisca, que es designa el senyor Moedano com a representant de l'Ajuntament en aquesta Junta de Compensació i que es notificarà als propietaris afectats que tenen un mes de termini per adherir-se en aquesta Junta de Compensació promoguda pel promotor Tossegur SL i que els que no
els que no s'adhereixin seran expropiats o podran ser expropiats per l'Ajuntament. Llavors, la primera pregunta que els he fet és que vostès, els serveis tècnics, el senyor secretari municipal i la senyora alcaldessa Saladic varen aprovar un conveni amb aquesta empresa, bueno, de fet en varen aprovar dos, afirmant i certificant el primer amb l'empresa Morisca i el segon amb l'empresa Tossegur, en el que certificaven i informaven que el polígon d'actuació urbanística de Cala Morisca era inviable econòmicament i que per això acordaven fer-hi un complex hoteler. Jo li he preguntat a la senyora alcaldessa si era així i m'ha contestat que sí. De tota manera, jo porto aquí els convenis, tant el de 18 de maig de 2015 com el següent, en el que a tots dos es diu que és un projecte que és un projecte inviable econòmicament. Per tant, si vol els hi llegeixo, o si no, doncs no cal. Per mi no cal. No cal? Però accepta que vostès varen certificar en aquest conveni que era inviable econòmicament, que era inviable econòmicament? Si ho diu el conveni és que ho dèiem. Si ho diu el conveni és que ho varen dir, d'acord. Llavors, en posterioritat d'aquest conveni, vostès o la promotora han fet o han presentat algun estudi econòmic financer justificant la viabilitat econòmica del sector? No li puc contestar o haig de mirar-ho? Sí, que no ho sap. No. Em podrien dir quin cost té aquesta obra d'urbanització? Nosaltres segur que no l'hem fet, eh? Vostès segur que no l'han fet, molt bé. No. Llavors no em poden dir quin cost té aquesta obra d'urbanització? No. No ho saben. I quina repercussió d'aquesta obra urbanitzadora hauran de suportar els veïns? Suposo que tampoc, perquè si no saben quin cost tindrà l'obra d'urbanització. Tampoc, per això tampoc. Suposo que s'està fent la Junta de Compensació, per saber tot això. A veure, la Junta de Compensació quan es fa normalment ja es té un projecte estudiat i pensat i com a mínim saben de quins costos es tracta. Vull dir, si aquest promotor vol fer 75 cases o vol fer les que siguin, haurà de saber quin cost d'urbanització té aquesta obra. Ja li diré. Ja m'ho dirà perquè no sí. Ho sap. Molt bé, i llavors sap si aquest promotor ha aportat l'aval del 12% del cost de l'obra? Suposo que si no sap el cost de l'obra tampoc ha aportat el 12% d'aval. No ho sé. No ho sap. No ho sé si l'ha aportat el 12%. I la solvència econòmica, professional i tècnica del promotor Tossegur, la sap? Sap quin capital té, quins recursos econòmics i tècnics no. Té, quina solvència professional té, ho sap tot això? No. No. Així doncs, vostè senyor Moedano i vostè senyora alcaldessa, desconeixent tot això, que no saben ni quin cost té el projecte d'obra, ni com pot repercutir en els veïns, si hauran de pagar 6.000 euros o hauran de pagar 40.000 o hauran de pagar 50.000, no saben, perquè no saben quin cost d'obra té, m'ho acaba de reconèixer la senyora alcaldessa, notifiquen els veïns que si no s'adhereixen a la Junta de Compensació que vol tirar endavant aquest projecte d'urbanització, són 40 famílies que no s'han adherit, 40. Els hi diuen aquestes 40 famílies que si el promotor de la Junta ho demana, se'ls expropiaran les seves cases i les seves parcel·les. I qui l'assignarà aquesta expropiació? Vostè, senyor Moedano? És el representant. L'assignarà vostè? Sí, aviam. Li vull explicar dues coses. Jo sóc el representant de l'administració en aquesta Junta de Compensació, que és el desenvolupament d'un pla urbanístic que estava ja aprovat en el POUM del 2000, aprovat el 2015, finalment. Aquest ara és un pau que la Morisca per aprovar, si el primer pas per tal de desenvolupar aquest és constituir una junta de compensació. A partir d'aquí vindran tots els altres tràmits, com és el projecte d'urbanització, que quan es faci el projecte d'urbanització és quan es veurà quin cost té, quina repercussió per veí té, i és on hauran de portar l'aval i és on la solvència econòmica, hauran de garantir la solvència econòmica d'aquesta empresa. Miri, de moment els 40 veïns, que li dic no són 40 veïns, són 40 famílies que no s'hi han adherit, han presentat al·legacions en aquesta Junta de Compensació i a més una demanda. Em consta que aquests veïns els hi han presentat unes al·legacions demanant-los tota aquesta informació i de moment no els ha contestat ningú. I em sembla que si aquest senyor que té interès en fer aquesta obra d'urbanització de 75 cases ho vol fer, que ho faci. Si és viable econòmicament, que ho faci ell, que les faci. I si cada casa li surt a 1 milió d'euros, que els apagui ell. No té per què
involucrar els veïns que ja viuen a Cala Morisca amb un projecte que ni els hi va ni els hi ve. I perdoni, senyora alcaldessa, l'assignarà vostè aquesta expropiació als veïns que no s'hi vulguin adherir? Mire, espero no haver de signar cap expropiació de ningú, perquè espero que es aniran fent els passos adequats i tothom entrarà en el cercle, que vol dir urbanitzar-te, tenir aigua, tenir clavegueres, tenir depuradora, tenir carrers asfaltats, sí, tenir llum al carrer, tenir-ho tot adequat, no com està ara, d'acord? No? Vale. I això té, senyor, un procés. Doncs... I ara, total, fem la junta de compensació. Sí, sí. Però si ho vol embolicar-ho, emboliqui. No, ho embolico, no ho embolico, senyora alcaldessa. No, és que sí. Quan es fa la junta de compensació, sí, això ja ha d'estar clar. I perquè ara que ha dit sí. això, no. ara que ha dit no. això del sistema de sanejament i depuració, aquest estudi econòmic i financer del cost de la implantació del sistema de sanejament i depuració, el tenen fet? Escolti, no li ha contestat el regidor que ara iniciem un tràmit i després vindrà tot? Ja està. Escolti'm, per tirar endavant un projecte d'urbanització s'han de tenir els números fets. Hi ha d'haver-hi un projecte. Tornem-hi. Primer hem de fer la junta i després ja farem no, el projecte. Senyora alcaldessa, ja el faran. No, senyora Vaja. Alcaldessa, primer hi ha d'haver previst un cost d'urbanització i els veïns que s'adhereixin a la junta de compensació... I això qui ho diu, vostè? Ho diu la llei. La llei? Sí, senyora. Quina llei? Ho diu la llei d'urbanisme. I els veïns, hi ha 40 famílies que estan disposades, 40 famílies que estan disposades a lluitar fins al final. Perquè no saben amb què es poden trobar. No saben si hauran de fer front a 6.000 euros o si hauran de fer front a 30.000. I de moment han rebut una carta de l'Ajuntament dient-los que si no s'adhereixen en aquesta junta de compensació, se'ls expropiarà. Jo li pregunto, senyora alcaldessa, aquesta expropiació, si la signarà vostè o la signarà el senyor Mohedano. I també m'agradaria dir-li que en el seu moment, quan nosaltres, el grup municipal, li vàrem demanar que s'expropiessin els terrenys de Tossegur per preservar el connector natural de Cala Morisca, vostè va treure ungles i dents per defensar els drets del promotor, dient que això no es podia fer de cap manera. Ara, en canvi, envia cartes als veïns dient-los que si no s'adhereixen a la Junta, els expropiaran. Però això és el que s'ha de fer. I una altra cosa, o sigui, aviam, nosaltres hem d'enviar i hem de fer els tràmits tal qual diu la llei. No els que vol vostè, sinó els que diu la llei. I nosaltres anem fent un a un aquests tràmits i ja està. I és com tantes coses que ha dit en aquest ple que estem fent molt malament i que és horrorós, i l'endemà resulta que ja ho tenien tot aprovat i tot passat pel registre, per exemple. Ah, que aquella, no parcel·la de, aquella parcel·la. I vostè és horrorós com tracta els temes. No, ja ho sabem que els veïns tenen les seves preguntes. Per això, anar a la Junta, sortirà tot i en parlarem de tot. Perdoni, senyora alcaldessa, no és horrorós com tracto els temes, perquè aquestes preguntes sí, sí que li he fet, sí, sí que les sí. mateixes preguntes sí. que li acabo de fer ara jo, els hi han presentat els veïns sí, de Cala Morisca i no els han contestat. També és horrorosa la manera de tractar els temes dels veïns de Cala Morisca, senyora alcaldessa? No. Els temes dels veïns de Cala Morisca ja se'ls contestarà o ja se'ls ha contestat, perquè potser ja tenen la resposta. No? No? S'està esperant a la reunió de la Junta de Compensació i és on es trauran tots aquests temes, tant els que ens han presentat com si encara no hem tingut la primera reunió de la Junta de Compensació. Em consta que les al·legacions que els hi varen presentar no els hi han sigut acceptades i és en aquestes al·legacions on els hi demanen tota aquesta sèrie de proves. Per tant, no em digui que es trobaran ara en una reunió i ho arreglaran tot. Aquestes al·legacions varen estar presentades i de moment no els ha contestat ningú. Per tant, senyor Mohedano, ni s'han acceptat perquè porten a ple la Junta de Compensació. Ja està. És que no té res a veure. És que el decret és de novembre. I tant. I les al·legacions són posteriors. O sigui, això és, aquest decret és quan es van enviar les notificacions. I sí. No és pas tot el tràmit posterior que està en tràmit. Però del moment que ho porten vostès a ple, vol dir que tiren endavant la Junta de Compensació? Donem compte d'un decret, no s'equivoqui, que no estem fent res que no sigui normal. Donem compte d'un decret. Del decret que aproven tirar endavant la Junta de Compensació. Per decret, perquè si no, no podem fer res. Doncs ja està. I amb aquest decret és on s'envien les notificacions. I per això ells se n'enteren i llavors entren els recursos i entren tot. I el més normal del món, els veïns es defensen. Sí, sí, i tant. El més normal del món, ningú vol pagar això. També és el més normal del món, senyora alcaldessa, que jo els hi faci aquestes preguntes. I això no vol dir que jo tracti els temes d'una manera horrorosa. Els he fet unes preguntes molt concretes i que eren molt fàcils concretes de contestar. No, altra cosa ja és que vostè l'incomodi contestar-les. No, gens. En absolut. I tinc un regidor perfecte que m'ho contesta tot el que sigui urbanisme. Molt bé, alguna pregunta més?
Sí, jo tinc una sola. Bé, bona nit. Gràcies, tinc una pregunta. A la Junta de Govern local del 15 de novembre, en l'apartat de serveis, s'aprova una partida per fer uns sondejos arqueològics a la Vila Romana dels Ametllers. Què és en concret aquests sondejos? Tenen alguna a veure amb el tema del mur de l'Hotel Neptuno o és una cosa a part de... Sí, és a la part de la Vila Romana que enfronta amb l'Hotel Neptuno. Si recorda, hi ha un talús que està en bastant mal estat i s'ha fet uns sondejos per tal d'aviam quin terreny hi ha i a partir d'aquí l'enginyeria estudiarà quin és el millor tipus de mur per tal de poder sustentar aquestes terres que ara mateix estan en un estat una mica en fals, que poden caure. D'acord, aquesta és la pregunta. I ara tinc un prec. El 15 de novembre del 17 vàrem rebre l'última junta de govern. Han passat 2 mesos, no n'hem rebut cap més. No em diguin que és vacances, tal, personal. Home, agrairíem que fossin una mica més àgils com era fins ara, que anava molt bé, que els rebíem bastant sovint i bastant actualitzades. Almenys això ens permet... Ara estem molt desconnectats perquè ja fa 2 mesos pràcticament que no rebem una junta de govern. Més un prec, a veure si podem tornar a agilitzar l'assumpte. Farem els possibles. Gràcies. Sí. Què més? No, feu, ja en tinc. Bé, jo tinc una altra pregunta. Avui, aquest matí, hem tingut comissió d'urbanisme i li hem preguntat al senyor Mohedano si ja havia rebut l'informe de l'ACA sobre l'hotel que es vol construir a Santa Maria de Llorell. Ell ens ha dit que sí, que havia arribat, em sembla que el 20 de desembre ha dit, però que el 8, bueno, que el 8 s'havia adjuntat a l'informe, però que havia arribat el dia 20 de desembre, que no havia tingut temps de mirar-s'ho i tampoc ens ha pogut donar còpia de moment d'aquest informe. Nosaltres hem considerat que era important, perquè és un tema que està en tràmit molt important, i hem anat a registre, aquí a l'Ajuntament, a consultar aquest document. Resulta que, bueno, l'hem llegit i que l'ACA els diu que si volen fer l'hotel han de construir la depuradora que ja estava prevista per aquest sector l'any 2010. Sí, diu això. I que vostè és un bon dia i encara no sabem per què, això potser la IMA podrà explicar-ho una mica millor, varen desestimar o varen anul·lar com a projecte i bueno, suposem que amb la intenció de fer aquesta macroobra faraònica de sanejament que tenen prevista de les 8 conques. Podria dir-nos què faran ara? Recuperaran el projecte del 2010 que un bon dia varen tirar a la paperera? O potser encara no s'ho ha pogut mirar? No ho sé. La pregunta és aquesta, recuperaran aquest projecte? Està parlant de dues coses diferents. No, estic parlant de la mateixa. El que diu l'ACA és que s'ha de seguir el pla d'infraestructura del 2011 signat per l'arquitecte Ricard Casademont. I aquestes són les indicacions que dona l'ACA sobre la modificació del sector de l'entrada a Santa Maria de Llorell. Sí. Ara, per al següent tràmit, el document de la modificació haurà de constar o justificar si haurà d'ajuntar o justificar tots els informes sectorials, tant el de l'ACA com el de turisme, com el de medi natural, tots els que s'han hagut de demanar. Sí, molt bé, senyor Mohedano, però tal com li he dit, això es refereix a un projecte que es va engegar l'any 2010, que es va aprovar el 2011, hi ha els informes de l'ACA del 2011 referents a això, i aquí es tractava de fer una depuradora ajustada a les necessitats de l'urbanització, que a més havia de vestir Martossa i Morisca, i jo li pregunto, tenen la intenció de recuperar aquest projecte donat que el Departament de Territori i Sostenibilitat els hi diu que sí, que accepten la modificació, sí, construeixen la depuradora? És que és molt fàcil la pregunta. Jo ja ho sé que tots els tràmits tenen... Jo li contesto. No sé, també ha preguntat abans en la Comissió d'Urbanisme sobre un projecte que hi ha en marxa, que està en aquests moments a la Diputació perquè s'informi tot adequadament, que és aquest macroprojecte que diu, que és la recollida de les aigües fecals de Llevador, Santa Maria de Llorell i Martossa. I això hi ha un projecte que substitueix tots els projectes que hi havia de depuradores, microdepuradores, una a cada urbanització. El procés que hi ha hagut ha sigut molt complicat perquè
tal qual es va deixar, el Sorea pagava la depuradora de Santa Maria de Llorell i l'ACA l'anava pagant a mesura que podia. L'ACA li va dir a Sorea que no la pagarien perquè no tenien diners i ens van dir a nosaltres que no pensaven invertir ni un euro perquè havien de sanejar els seus comptes. I nosaltres aleshores vàrem buscar les sortides perquè als veïns també els semblava que el cost d'una depuradora total era molt car si no la pagava Sorea. Aleshores vàrem fer les coses com nosaltres vàrem pensar que era millor, que era un bombeig, que era més fàcil i a més resolíem tota la urbanització, no una part, com sempre passa amb aquestes coses quan hi ha diferents valls, per entendre'ns, i resolíem Cala Llevador, que és un altre tema, que tenim una depuradora que tothom sap que ens, la Costes ens diu que l'hem de treure d'allà on està. Encara que Llevador hagi fet la seva reserva de terrenys, els hi sembla molt més adequat poder enviar, perquè tenen els dichosos, com es diuen, tenen un altre nom, els emissaris que cada any se'ls fan malbé per culpa de barques de pesca, etc., i cada any són unes avaries molt importants. Per tant, tot això té un tràmit i l'estem fent en un altre sentit. I Santa Maria de Llorell s'hauran d'adaptar perquè tenen el seu projecte d'urbanització, no ha de ser més car, perquè el tenen i comptaven la depuradora. Perquè quan es va comptar quan l'ACA va dir que no la pagava de cap de les maneres, la depuradora va anar dintre del projecte. No? I tant, si veiem qui l'havia de pagar. I aleshores, per això, vàrem decidir fer aquest altre sistema perquè abarateix els costos i, sobretot, després, els manteniments, que també s'han de tenir en compte. Permet, senyora alcaldessa, un incís abans perquè la Ima això ho aclarirà, perquè ella ho va viure en primera persona i segurament irà molt bé que ens ho aclareixi. Jo el que li volia dir és que vostè ha dit aquest macroprojecte que vostè es refereix és el que hi ha ara a la Diputació. Perdoni, no em refereixo al projecte que hi ha a la Diputació, en el macroprojecte, perquè senzillament el projecte que hi ha a la Diputació jo no l'he vist. No l'he vist. És el CD que el senyor Mohedano... Però l'han tingut en mà, eh? És el CD, sí, però no l'hem pogut consultar. No l'hem pogut consultar. Senyor Mohedano, vostè va venir i va fer així. Digui que no ha volgut consultar-lo, perquè el té al seu abast totes les vegades que vulgui. Perdoni, no és veritat això. I tant, això sí que no vull que ho digui. Vostès han tingut el projecte damunt de la taula i encara el tenen esperant-los que vinguin. No l'hem tingut. Però només el vam... Sí, home, i tant que sí. I només el vam veure i van dir, no, volem el CD per poder-lo estudiar. Senyor Mohedano, em permet, senyora alcaldessa? Perquè és que si no puc parlar, difícilment podrem entendre'ns. Perquè llavors... És que és impossible si no diu la veritat, eh? Senyora alcaldessa, la veritat la dic i ho poden corroborar tots els meus companys. I si no, senyor Mohedano, aquest dematí li hem demanat per tercera vegada el CD amb aquest projecte. I vostè ens ha dit que encara no estava, que s'havia de revisar pels tècnics, etc, etc. És així o no és així? La reforma del CD sí, però en paper l'heu tingut i el teniu a l'abast. Vostè va venir amb el projecte a la comissió d'urbanisme i li vàrem demanar si ens el podíem quedar i va dir que no. Que no ens el podíem quedar. Evidentment, home, però poden consultar només un patracot així, evidentment nosaltres no. Senyor Mohedano, nosaltres no hem pogut consultar aquest projecte de la manera que es consulta un projecte així, ensenyant-los un moment a la comissió d'urbanisme. Nosaltres necessitem tota l'estona que necessitin. Escolti'm, senyor Mohedano, que ja ens coneixem, tota l'estona que necessitin, nosaltres necessitem un assessorament tècnic, evidentment, i com que no podem fer-ho allà a la comissió d'urbanisme, que vostè ens el passa així de passada i ja us donaré el CD quan em convingui, doncs encara estem esperant el CD. El CD, però ja l'hem contestat des de serveis jurídics, quin és el motiu que no se'ls ha donat el CD. Però en físic el poden consultar tanta estona com necessitin. No els hi ensenyo i els amago. I si venen amb el seu tècnic, es tanquen allà dintre i s'ho miren tot, no hi ha cap problema. No hi ha cap problema. No n'ha tingut mai ningú. Perquè em ve molta de gent a consultar i consulta tranquil·lament. I sàpiga que nosaltres estem a favor de qualsevol xarxa de sanejament que solucioni el problema, el que no estem a favor és de construir xarxes de sanejament que facin o que siguin l'excusa per urbanitzar zones
que no són susceptibles d'urbanitzar ara mateix. Per tant, el projecte que estava previst per Santa Maria de Llorell, Martossa i Morisca, no, senyora alcaldessa, per favor, jo quan vostè parla la miro amb respecte. No giro la cara ni ric ni faig res d'això. Li demano el mateix respecte, sisplau. Li demano el mateix respecte. Em sembla molt trist tot el que està dient. Li demano el mateix respecte. No, senyora, no és trist. És la nostra... No, senyora, aquestes són les nostres... Nosaltres li fem unes preguntes que són molt concretes i molt normals i molt senzilles de contestar. El que passa és que veig que vostès s'incomoden molt. Ara li dic que no tenim el CD, i no el tenim el CD, senyor Mohedano, i vostè m'ha explicat per què. Fa dos mesos que l'hem demanat, però no el tenim. Vostè ha dit que jo em referia a un macroprojecte. Vostè i que era ho ha aquest, dit, eh? I ho que ha dit aquest. Vostè? No, no, sí. No, no, ho ha dit vostè. Evidentment. No, ha, dit que aquest, ha dit que aquest macroprojecte faraònic era aquest que és a la Diputació. Mentida. Perquè jo aquest que és a la Diputació no l'he pogut consultar. Per tant, no sé si és macro o no ho és. Jo el que vaig veure és un avantprojecte d'una xarxa de sanejament de 8 conques que era un projecte faraònic. I que em consta que ni l'ACA ni ningú ha donat ni ha supervisat aquell projecte. Per tant, sí, allò era un macroprojecte. Molt diferent al que m'imagino que deu haver-hi ara a la Diputació. I li pregunto al senyor Mohedano una cosa ben senzilla, i és que donat que el Departament de Territori i Sostenibilitat l'ha contestat en el tema de l'hotel i li ha dit que permetria fer l'hotel en cas de que es construís la depuradora projectada l'any 2010 o 2011, jo li pregunto al senyor Mohedano si tenen previst fer això, si s'ho han pensat, si s'ho han mirat, és una pregunta molt normal. Però, jo no sé quin problema hi veuen en que els he preguntat això. És que ja, aquesta pregunta ja l'he contestat. Aquesta pregunta ja l'he contestat. Li he dit que la següent pas de la modificació haurà d'acreditar, haurà de justificar aquest paràmetre de l'ACA complint-lo o fent una justificació. Res més. És així de simple. Molt bé, i jo li pregunto, tenen pensada quina justificació faran? És aquesta la pregunta. És per, que això, per això hi ha uns serveis tècnics dir, em pot que dir que són... encara no ho sap, que s'ho ha de rumiar, no, que els serveis tècnics no li han dit. No, no, és que no, jo no m'ho he de rumiar, per això hi ha uns tècnics que són els que al final ara ens justificaran, i, hi ha uns, i en aquest cas de la modificació hi ha tant els que promouen la iniciativa, tant com els serveis tècnics de l'Ajuntament que hauran d'acreditar, i a part d'això, i nosaltres com a polítics no és, no és la nostra feina, o sigui, la feina és dels tècnics que acreditin quina és la millor solució per una banda i per l'altra. Vale. Doncs, seguint amb el tema de sanejament d'aigües... No, és que... digues, senyora alcaldessa. A vostès mateixes, perquè estava parlant la senyora Quatrecases. No. Era referent al que estava parlant ella, i hi ha un comentari que ha fet vostè que ho volia aclarir, perquè crec que... Crec que val la pena aclarir-ho, perquè en tot cas en aquell moment va tocar doncs, a tres dels regidors que ara estem aquí signar el PEMU de Santa Maria Llorell. A veure, jo vull aclarir un tema que ha comentat vostè referent a l'ACA. Santa Maria Llorell, tothom actualment actua de forma autònoma, com fa anys, i anar fent. En el seu moment, en aquest projecte executiu del Pla Especial de Xarxes d'Aigua Potable, Sanejament i Pluvials, Residuals i Pluvials de Santa Maria, aquest projecte que és després del PEMU, el PEMU s'assigna el 2010 i aquest projecte és del març del 2011, com ho ha dit vostè, ABM ho encarrega el senyor Casademont i forma part, és un apèndix del PEMU, això sí que ens ho hem estat mirant aquest dematí, arrel de la pregunta que hem fet a la Comissió d'Urbanisme. Hem anat aquí, hem anat allà, hem anat mirant documentació. En aquest Pla d'Infraestructures del 2010, anotat d'aquest dematí, es contemplava tres ponts de bombament soterranis, dues estacions impulsores i una depuradora al mateix lloc on és ara. Parlo de Santa Maria de Llorell, PEMU, Santa Maria de Llorell i projecte executiu d'infraestructures. Això suposava, entre molts altres inconvenients, un col·lector soterrani que travessés la J682, és a dir, un col·lector soterrani que anés de Santa Maria de Llorell per sota la carretera, es fessin les expropiacions adequades i s'arribés a l'EDAR, a l'estació depuradora. Deixem a banda de si l'estació depuradora podia o no podia absorbir el que hi anava de Santa Maria, que aquest és un altre tema. Vist tot això, i en aquesta taula d'aquí, amb tècnics de l'ACA, amb tècnics de Sorea, amb representants de la comunitat de propietaris, representants de l'Ajuntament, en aquesta mateixa taula, amb una, dues, tres i moltes més reunions, es va decidir que el millor no era això, sinó que era que Santa Maria de Llorell es resolgués el tema d'aigües residuals ell mateix en el lloc on té ara la depuradora. Què es va fer? I ara vaig a el que ha comentat la senyora alcaldessa. Es va pactar amb Sorea i amb l'ACA.
i amb la propietat, amb Santa Maria Llorell i amb l'Ajuntament. I l'ACA va dir, i això està escrit a l'ACA, hi ha testimonis a l'ACA, i podem anar el dia que vulgui, si vol hi acompanyo, perquè tot el que li dic és cert. A l'ACA va dir, si l'Ajuntament de Tossa recepciona, no la urbanització de Santa Maria Llorell, no, si l'Ajuntament de Tossa recepciona la depuradora, nosaltres ens comprometem a fer el manteniment. Això és el que va dir l'ACA. I Sorea va dir, nosaltres, per pagar aquesta depuradora, que ja la pagaríem, Sorea, ja pagarem aquesta depuradora, però per pagar la depuradora, a canvi, el que volem fer és construir-la. D'acord? Sorea construïa, si l'Ajuntament recepcionava la depuradora de Santa Maria Llorell, et rentaves les mans de la depuradora i el sanejament de Santa Maria i en feia el manteniment sempre més l'ACA. Això era, senyora alcaldessa, tal i com es va quedar. Avui crec que encara el senyor Àlex Roca, si no ho han canviat, existeix. I crec que li pot dir exactament el mateix que jo li acabo de dir. És a dir, d'aquest pla d'infraestructures del març del 2011, veient els inconvenients que això comportava pel fet de les expropiacions i per atrevessar la G682 cap a l'altre cantó i arribar a l'EDART, es va arribar en aquesta altra solució, que es va pactar i es va signar amb Sorea, amb l'ACA, amb la propietat i amb l'Ajuntament. Que uns anys després, ara fa uns mesos, o un any, no sé quan, això, un dia vaig rebre una notificació que s'havia anul·lat i Santa Maria també ens ho va comunicar, la qual cosa em va saber molt greu. Aprofito per dir que, donat que això que es va anul·lar, vaig tenir un dia un contacte amb l'ACA. I senyor Moedà, no li haig de dir. A mi em van dir que l'Ajuntament de Tossa des del 2011 no hi havia anat. A mi m'ho van dir. Llavors, fa poc temps, poder fa 6 mesos o 7 d'aquest contacte amb l'ACA, 6 o 7 mesos, poder durant aquests últims 6 o 7 mesos hi han anat, però en aquell moment ens van dir que no hi havia anat, perquè quan... Mira, això és al voltant del dia que ens comuniquen que aquell conveni que es havia signat, que l'ACA recepcionava, si Sorea construïa, i etcètera, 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 el dia que rebo allò dic, oi, què ha passat aquí? I per altra banda, Santa Maria Llorell també m'ho va fer arribar, a mi personalment. Les coses clares i per tothom, i ara que queda tot gravat, encara millor. Per tant, si vostès no s'han mogut a l'ACA, perquè ens ho han dit que no hi havien anat, que des del 2011 a l'Ajuntament de Tossa no hi havia anat, jo pregunto, si fa uns mesos que a mi em diuen això de l'ACA, i des del 2011 no hi han anat, poca informació poden tenir respecte a aquest tema de l'ACA, perquè els hi asseguro que arribar a la solució de que l'Ajuntament de Tossa recepcionés la depuradora i que l'ACA en fes el manteniment sempre més, de veritat que era una gran solució per Santa Maria de Llorell. Això sí, Sorea la construïa a canvi de que fessin ells l'obra, la pagava, perdó, a canvi de que fessin ells l'obra, com passa amb tantes altres obres de Sorea. Llavors, senyora alcaldessa, jo volia posar perdó, això que... Però falta un tram, que és que l'ACA pagava a Sorea el cost de la depuradora al cap d'uns anys. Sí, falta aquest tram, aquest tram, que és el que ha destorotat tot el sistema, perquè ells ja varen dir que ja no hi havia diners per res de tot això, que no pagaven res, i tot això ens ho han dit el senyor Àlex Roca. No, no, en aquells moments el que ens ho va dir era el director general de l'ACA, i ens va dir això, no pagarem res perquè no tenim diners. En el mateix moment que també ens deien que no ens pagarien les certificacions de l'obres que vostè deia, que li havien promès per telèfon, però van prometre-ho per telèfon, però la realitat, a pagar l'Ajuntament. No, això també va passar en aquelles èpoques. Tota l'ACA estava arruïnada i ho van pagar-ho tots els municipis en els que se'ns devia diners. I això, que quedi constància, que també ho graven i que ho sàpiga tothom. Nosaltres aquí vam trobar unes certificacions d'obres de la portada de l'aigua, compte tu, que l'havia començada la senyora Mundet, i les certificacions ens les hem hagudes de menjar entre Sorea i el poble de Tossa, perquè els diners no hi eren, que l'ACA no els tenia. No, és que tot, doncs diem-ho tot. Nosaltres tot el sistema ho hem fet amb el consorci, de mà del consorci de la Costa Brava, que al final és el que realment fa els manteniments, el que realment posa diners, farà la depuradora, ja té diners ara pel projecte d'ampliació de la depuradora, i és el que farà totes les obres d'acord amb l'Ajuntament. Nosaltres hem parlat amb la urbanització, que evidentment
com totes les urbanitzacions, ningú vol pagar, això és el segon tema i el segon misteri de dolor, però sempre és igual, no volen pagar i per tant tot és bo, i liar-la és encara més bo, perquè si així un tràmit que té que durar 3 mesos en dura 10, millor per ells que menys que paguen, menys temps que... És una realitat que a més, aviam, tampoc no la... ja és habitual aquí i a tots els pobles del món. Per tant, nosaltres hem fet tot el tràmit per ampliar la depuradora i portar tot a la depuradora i de la mateixa manera tornar l'aigua regenerada a totes les urbanitzacions d'aquests que estem parlant, 3. Sempre estem parlant de Martossa, de Santa Maria de Llorell i de Llevador. No hi ha més urbanitzacions per connectar. Em permet, senyora alcaldessa? I la baixada pel torrent que baixa això més o menys, ja està parlat amb la propietat que no hi haurà problemes. Això també, tant el Consorci com nosaltres. Doncs em permet, senyora alcaldessa, sí. De les certificacions poca cosa li podem dir nosaltres ni fer, ni vostès. El tècnic corresponent és qui havia de tenir les certificacions al dia i saben molt bé qui era i què és el que va passar. En primer lloc això, i en segon lloc, per més que estiguin en contacte amb el Consorci, saben i és conegut per tothom que en una infraestructura com aquestes, qui juga un paper molt important és l'Agència Catalana de l'Aigua, que estava arruïnada, i tant com la majoria de departaments de l'administració, estaven arruïnats. Però jo només li faig una consideració. És estrany que ens hàgim d'assabentar que vostè, no, bueno, l'Ajuntament de Tossa, el regidor en qüestió de Medi Ambient o d'Urbanisme, l'alcaldessa, no hagin, han anat amb el director general, però és que nosaltres depenem de l'ACA de Girona. On es havia fet tot això era a l'ACA de Girona. Llavors, que diguin que des de l'any 2011 no tenen coneixement de que vostès hagin fet res, tampoc és que se n'hagin preocupat massa. Dit això, no, senyor Nadal, és que ho he volgut aclarir perquè, esclar, el 2010 i el 2011 sap què passa, que el PEMU de Santa Maria i el projecte executiu d'estructures, doncs, hi tenia bastant a veure, 3 persones de les que som aquí. Molt bé, perdoni, senyora Quatrecases, que he volgut aclarir això. Sí, senyora... Sí, senyora alcaldessa, jo el que volia afegir respecte al tema de l'hotel de Santa Maria de Llorell és que vostè diu que els veïns embolica que fa fort perquè així no paguen i quan més temps passi millor. A mi m'agradaria dir-li que els veïns embolica que fa fort, no. Els veïns evidentment que volen una bona depuració d'aigües, volen viure en condicions. I si els preocupa el tema de l'hotel és perquè doncs, un hotel incidirà doncs amb la seva qualitat de vida segurament, i si l'hotel resulta que... Perdó, puc seguir? És que m'estava fent una pregunta. Ja, és que jo li estava parlant a vostè... L'escolto igualment encara que em diguin una altra cosa per l'altra costa. Doncs la felicito per aquesta capacitat que té d'anar a les bandes. Sí, la tinc, gràcies. Doncs jo el que li vull dir és que els veïns es preocupen evidentment per tenir una qualitat de vida digna, i si hi ha d'haver-hi un hotel, aquest hotel ha de tenir prevista una xarxa de sanejament. És normal que els veïns es preocupi saber com es farà el sanejament de les aigües que generi aquest hotel, i és normal que jo a vostè, senyor Moedano, li pregunti. Vostès varen tirar endavant la tramitació en aquell moment, fa 2 plens, varen tirar endavant la tramitació d'aprovació d'aquesta modificació sense tenir l'informe de l'ACA. Sense tenir l'informe de l'ACA, quan jo li vaig dir, senyor Moedano, vostè necessita aquest informe per poder tirar endavant la tramitació, em varen tractar de boja, però resulta que ara l'ACA els contesta i els diu que si no hi ha un sistema de depuració d'aigua, si no es fa una depuradora, aquest hotel no pot tirar endavant. Per tant, això deixem-ho aquí. Però resulta que, a més, avui, quan hem anat a mirar això d'aquest hotel i de... perquè ens ha sobtat que havia arribat aquest informe de l'ACA, hem anat a fer registre i a més de mirar aquest document, n'hem vist d'altres. I hem trobat un document també de l'ACA referent al càmping Mas Viles. En el seu moment, que els diu exactament el mateix que els vàrem dir en el ple quan es va tractar aquest tema. La diferència és que a l'Agència Catalana de l'Aigua els hi hauran de fer cas i hauran de complir el que disposi l'Agència Catalana de l'Aigua i no els podran tractar ni de bojos ni d'inventar-se sopars de duro com a nosaltres. I en concret els diu que el sector no disposa de connexió a la xarxa pública de clavegueram
i per tant això fa inviable el projecte. No, sí. No el fa inviable. No, no, no. L'únic en el cas... Perdoni, encara no estic, recollir... encara no estic, senyor. No, però és que va dient, sí, no. Va dient coses que... No, no, perdoni, no senyor. Sí, és que és molt clar. Sí, vostè... Puc acabar? Puc sí, acabar, sisplau? No, no, doncs no, gràcies. No, no, vull, no vull que quedin coses... No, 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 vostè ja em contestarà, deixi'm acabar, sisplau. No, però és aquest que... aquest diu, és inviable si no es preveu un cap, si no es preveu que aquest cabal d'aigua es connecti amb la xarxa municipal de sanejament fins a l'estació... bueno, si no es preveu que... perdoni, és que vull dir-ho exactament perquè m'ho he apuntat aquí. Si no es delimita, serà inviable si no es delimita una reserva de sòl i un pressupost necessari per la instal·lació d'un sistema de depuració propi en el sector, d'acord informat en l'apartat de consideracions. I l'apartat de consideracions diu que, atès que el desenvolupament d'aquesta xarxa de sanejament que vostès diuen es situa en un futur indeterminat, perquè no diuen ni quan s'acabarà ni quin cost tindrà, vull dir, això és una cosa que està en el núvol encara, i que en el moment de l'emissió d'aquest informe no es pot garantir, perquè no es pot garantir la connexió de cap sistema de sanejament del càmping Mas Viles, demanen que s'inclogui una reserva econòmica i d'espai que tindrà una doble qualificació, com a sistema general de serveis tècnics de forma prioritària i elabora com un sistema general d'equipaments privats on s'hi ubicaria un sistema de sanejament autònom en cas que no sigui possible la connexió amb cap sistema de sanejament en alta. Per tant, senyors, vostès varen tirar endavant el projecte de Mas Viles, igual que han tirat endavant el projecte de l'hotel, sense tenir un projecte de sanejament fet, sense tenir la documentació de l'ACA. I ara els hi tornen tot enrere... perquè no tornin a començar. Era. Sí, senyor, no sí, senyor Moedano. Sí, senyor Moedano. I tant que sí, a vostè no li demanen confon, no. Que torni a iniciar els tràmits. No em confonc, senyor Moedano. No, sé molt bé el que dic. No, no, sé molt bé el que dic. No diuen que tornin els tràmits. Espera, ara ho expliques tu. Acabat? Expliqui, sí. Doncs vinga, som-hi. Aviam, el que una vegada s'inicia la tramitació, es demanen tots els informes sectorials. Aquests informes sectorials, com bé diu, diuen unes consideracions. Que en aquest cas, per exemple, aquest que ha llegit de l'ACA, diu que ha de garantir que les aigües brutes que generin quedin depurades o de manera connectant-se a la depuradora municipal o un altre sistema de depuració o garantir que aquestes aigües quedin depurades. Una vegada, o sigui, el tràmit no es tira enrere, sinó en el següent, en el següent pas del tràmit és on s'han d'incloure totes aquestes consideracions que diuen tots els àmbits sectorials. Després de tot això vindrà el projecte d'urbanització, que és on te determinaran realment el cost que tindrà aquest, tots els sistemes que tenen, tant sanejament, com electricitat, com telefonia, com dades, com televisió, tots els serveis bàsics que ara mateix no disposen. Però és clar, perquè per això hi ha un pla, un projecte, hi ha un pla que s'ha de desenvolupar, bàsicament per això, perquè no hi ha els serveis bàsics, no hi ha els serveis bàsics, que bàsicament són els tres. Després, tot això que m'està dient que es tira enrere, jo l'únic que li vull dir és que no és que tirin enrere, és que en el següent pas s'han d'agafar totes aquestes consideracions i o afegir-les directament o justificar-ne si hi ha alguna que no sigui possible entrar-la, s'ha de justificar degudament per tal d'aquest motiu. Però que en principi tot s'ha d'ajuntar i s'ha de considerar aquestes consideracions. Res més, no és en cap cas és que torni enrere ni que s'hagi fet malament cap tràmit. Miri, senyor Moedano, jo quan anava a l'escola em deien per el dia 10 has d'haver presentat aquests treballs i aquests informes, i si no em presentava algun que tenia una data, termini per fer-ho, doncs segurament em donaven un termini per tornar-ho a presentar. Això no vol dir que tiri enrere, això vol dir que s'allarga, senyor Moedano. Vostès no varen fer els deures no. En el moment de tramitar-ho. No, no, sí, senyor no, Moedano, no. Vostès varen portar aprovació. Inicial, hi ha una aprovació inicial, d'aquesta aprovació inicial s'envia... Els hi demanen sectorial. Uns documents que vostès no varen adjuntar i no. Ara els hi tornen a demanar. No. Sí, senyor Moedano, ho tinc documentat no. Aquí. A l'aprovació definitiva és on s'ajuntaran totes aquestes consideracions. És clar que sí. Qualsevol tràmit... Evidentment que sí, és que m'ho explica com si... Evidentment que sí, en l'aprovació final s'ajuntaran no, totes les consideracions. No sé per què... Però vostè a l'aprovació provisional tenia que adjuntar unes documentacions
a l'informe de l'ACA, entre elles que no varen adjuntar perquè no varen considerar que fos necessari. Nosaltres en aquest ple els hi varen dir que era molt necessari l'informe de l'ACA, que com s'atrevien a tirar endavant aquest tràmit sense adjuntar aquest document. I quasi que se'n varen, bueno, quasi no, se'n varen enriure directament. Ara els contesten i els hi diuen que si no adjunten aquesta documentació, aquest projecte no pot tirar endavant. I jo el que li dic és, ara hauran de fer cas del que els hi diu l'Agència Catalana de l'Aigua i hauran de passar per l'adreçador i no els podran tractar de bojos. No, no, són coses diferents. És exactament el mateix. Aviam, deixem aquests temes. Queda clar que quan s'inicien els projectes que siguin, els plans que siguin, s'envien a totes les tots els òrgans sectorials perquè facin el seu informe. I ells et contesten què hi falta, què hi sobra o quina demanda. Aleshores, tu, a la següent aprovació que facis, tots aquests requeriments els has de posar. D'acord? Doncs això és el que estem fent, o està fent aquests senyors que s'estan tramitant. I no vulgui que vagi el carro davant del cavall perquè no tira. Primer va el cavall i després va el carro. I nosaltres, aquesta gent, ja saben el que es fan, perquè escolta, al final el que s'estan jugant són els seus diners en tots aquests projectes. I per tant, ho fan tot el ben fet que s'ha de fer. Tenen els seus tècnics i estic segura que ningú perd el temps en aquestes coses, sinó que van fent les coses adequadament. I els òrgans competents els hi diuen, no, miri, aquí s'han equivocat i han de fer això o altre. Doncs, o han de demostrar que faran això. Següent pas, ja ho portaran tot demostrat. També els hi diuen a Medi Ambient una sèrie de coses, en el càmping Mas Viles, que suposo que ja ho dirà, i ells ja ho tindran en compte en la propera. Ja ho saben i per tant ara ja es posaran ells en el seu estudi d'impactes i de l'estudi d'impacte, el que sigui. Però no els hi diuen que no ho puguin fer-ho, només els hi diuen que han de tenir això en compte. Perdoni, això no es tira enrere res, no. És només dir-te que en la propera vegada que ho presentis, ja ho presentis tot això que ells et demanen, que tu ho has demanat com a informe. No vulgui saber més que els que en saben més. Vull dir, faci pas a pas i segueixi, bueno, les coses, perdoni, pas a pas. Perdoni, senyora alcaldessa, jo dubto que el senyor Mohedano en sàpiga més, perquè m'ha fet cada afirmació aquí que clama al cel. Jo no estic parlant després, del senyor Mohedano, estic parlant després, dels tècnics. Sí, eh? Sí. Després li voldria afegir una cosa, senyora alcaldessa. Quan a la tramitació d'un expedient, el que sigui, li demanen uns documents i vostè no els adjunta, és que no els adjunta. I quan a aquest departament li diu que els ha d'adjuntar perquè són obligatoris... És en la següent. No, en aquella. Li diu, no. Vostè no m'ha adjuntat uns documents que són obligatoris i jo li contesto que si no, en aquest cas, fa una reserva d'espai i econòmica per fer una depuradora pròpia, jo no li acceptaré aquest projecte. I és això, senyora alcaldessa, ni més ni menys que el que li vàrem dir nosaltres en el seu dia. Ara vostès poden posar-hi les floretes que vulguin i més. I parlant de tècnics i parlant de propostes i parlant de projectes, hem vist que en l'última junta de govern vostès parlen d'una... Ara canviant de tema, totalment, perquè ha dit que sí. Vostès parlen d'un desviament de les obres d'ampliació, d'un desviament de pressupost de les obres d'ampliació de l'edifici de la nau per a les oficines de l'Ajuntament. Ens podria explicar de què es tracta això? És el reforç estructural que s'ha hagut de fer en tres vigues de l'edifici actual per tal de repartir els esforços que fan els mòduls que s'instal·laran en breu, on t'apollen s'ha de fer un reforç estructural. Un reforç estructural que no estava previst en el projecte inicial? Correcte. I com és que no estava previst en el projecte inicial aquest reforç? Perquè el càlcul de la càrrega i de la força suposo que els enginyers el saben fer, no? El projecte inicial és de fer els mòduls i una vegada han calculat tots els usos que volíem donar a la sala, han cregut convenient els tècnics que en aquests punts concrets s'havia de fer un reforç i és el reforç que ja, però es fa. És una desviació de quasi 70.000 euros, senyor Mohedano. Són 63.022 euros.
de desviació. Bé, no és una petitesa, no és una petitesa. Home, I normalment quan es calcula la càrrega per metre quadrat a l'inici de fer un projecte ja s'ha de tenir més o menys calculat això. Vull dir que no és una petitesa que surti després. Ja que jo li pregunto que no ho tenien ben calculat. Ja li faré saber als tècnics, en aquest cas, tant els que estan treballant per l'Ajuntament com els tècnics privats que estan, que ho havien d'haver tingut en compte i que si no li preguntin a vostè. No, a mi no cal que m'ho preguntin. Jo l'únic que li faig esment és que vostès s'han desviat quasi bé un 10% del pressupost i que ningú diu res. Una altra pregunta. Quina és l'alçada màxima? Home, s'han desviat 63.000 euros del pressupost inicial. De moment, només de començar, a l'inici de les obres ja hi ha un desviament de 63.000 euros. Em sembla que això s'ha de tenir en compte, no? O no es pot dir això tampoc? Perdoneu, amb aquest tema nosaltres vam preguntar a una comissió d'urbanisme precisament si havien tingut en compte amb el tema del pes i les alçades i tot això. Correcte. I ens van dir que sí. No, en el projecte hi havia demanar que havien de fer un estudi de les càrregues i això estava en el projecte i ara una vegada han repartit totes les càrregues, han tingut en compte que hi ha aquests. Són tres vigues puntuals en tres punts, que a més és l'obra que ja està executada, perquè són les vigues que hi han col·locat, i és on estan els reforços estructurals, que són els que es van fer l'última setmana de desembre. Són els reforços estructurals que els van fer. Però per tant, no es va fer bé. Sí que es va fer bé. Aquest estudi anava dintre del projecte, que és quan ho van preguntar. Quan nosaltres vam preguntar fa cosa d'un any, si tenien en compte si podia aguantar el pes de l'estructura, quan s'havia fet, perquè quan s'havia fet per lo que era, no pas per albergar tot una planta més, per dir-ho així. Correcte. Vostès van dir que sí, que tot estava, que ho havien calculat tot i que estava tot perfecte. Correcte. No ho està perquè resulta que no, han hagut de fer una desviació. No, és diferent. Per fer l'estructura aquesta. L'edifici en si, totes les càrregues verticals, totes les aguanta. L'únic problema és un petit, o sigui, en els que és tres, que hi ha un problema a la pollar en el mig d'una viga, on hi ha els pilars de la nova remunta, que hi ha uns apollos, que aquests creen una fletxa que és superior a la que els tècnics creuen que és convenient. Però l'edifici en si suporta perfectament les càrregues que s'hi posaran amunt. És només un defecte de fletxa en tres punts puntuals, que per això es fa un reforç estructural, que s'han posat unes vigues de ferro al cantó per tal de suportar aquestes fletxes. Res més. Encara em falta una pregunta respecte a la nau. Em podria dir quina és l'alçada màxima permesa en aquest àmbit? Li hauria de mirar el pla general. No ho sap? De memòria no, senyora, no? De quatre cases. Bé, molt bé. Doncs per al proper ple li demano que per favor si em pot dir quines són les alçades màximes d'aquesta àrea i en funció del que em digui doncs li faré una altra pregunta. Jo no tenia prevista cap pregunta d'això, però els mòduls aquests quina alçada tenen? Quina alçada tenen aquests mòduls que han d'anar a l'última planta de la terminal? Li dic exactament, però ara són uns 3,54, però no em vull equivocar, li diré exactament, no em vull equivocar. Ara hi he pensat fent la jo li volia demanar una... Puc fer una pregunta? Puc fer una pregunta, senyora alcaldessa? Molt bé. El senyor Brunel. Ja m'ho imaginava, que avui trobava estrany que no li digués res. Nosaltres vam veure una flamant nota de premsa que parlava del Museu del Far. Deixarem a banda la discussió en aquest plenari de si invertir en el Museu del Far s'havia de fer abans, després de la inversió que hi va haver ja fa anys allà, que no ha servit absolutament per res, i torno a repetir, per res, de res, de res, només per pagar diners i diners de caramels salats i altres històries. Posaríem en dubte en aquests moments, i ho deixarem sobre la taula, si la inversió havia de ser més important al Museu Municipal o al Museu del Far. Però com que som al Museu del Far, li faig una pregunta. El 15 de desembre van aprovar inicialment la reforma de l'interior del Far. Ens l'ensenyarà algun dia perquè no l'hem vista. Està aprovada el 15 de desembre. Les juntes de govern anem amb dos mesos de retard. Un tema com el Museu del Far, que ja ha fallat una vegada flagrantment i que desgraciadament em va tocar treure les faves del foc a una servidora i al meu equip, doncs voldríem poder-hi, allò que diu, ficar el nas. Però en tot cas, li volia demanar... No, encara no estigui. Home, explico. De
No, doncs no. De moment hem quedat que el 15 del 12 van aprovar inicialment aquesta reforma de l'interior del FAR. La meva pregunta és, què hi diu l'autoritat portuària? L'autoritat portuària va parlar amb ells, paraula, vale, i li van comentar que volien fer un canvi al Museu del FAR. I va dir que endavant, que preparem un projecte i ells decidiran el que farem. Vale? Com té aquí l'ha entrat un requeriment o un registre en el qual demana que abans de fer qualsevol cosa fora de lloc presentem el projecte. Llavors, tenen el projecte fet abans d'haver-lo portat, perquè avui, com molt bé diu vostè, en el registre d'entrada, sí, hi ha una nota, hi ha una petició, sí, de l'autoritat portuària que li diu exactament que no poden iniciar cap obra. És que no hem iniciat cap obra. Val. Fins que ells no aprovin el projecte. No hem iniciat cap obra. Molt bé, vale, d'acord. Però sí, jo li dic, com és, senyor Bruna, que aproven el 15 de desembre, ho envien a l'autoritat portuària un cop aprovat el projecte, que teòricament ja és, perquè vostè diu que l'han aprovat. Tinc que saber el que vull fer i tinc que demanar un projecte per a saber què vull fer, si és factible fer-lo, sí, si n'hi haurà els diners per fer-lo, i llavors demanar el permís al projecte. No costa res, bueno, costa uns calets fer el projecte, però ja sé el que vull. O sigui, perdoni, sé el que vull, i una vegada tinc jo el projecte i el que vull, sí, ensenyo a la... A l'autoritat portuària. A l'autoritat portuària el que vull fer. I, vale? I llavors ells me diran, pues no, pues sí, pues haz esto o l'altre, o súbete arriba o súbete abajo, el que vulguis. I vostè no creu? Bueno, jo puc creure, són formes, sí, de fer les coses. Tenen el projecte, diu que el tenen, perquè el van aprovar, sí, inicialment, sí, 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 el 15 de desembre. Vostè no creu que abans d'aprovar inicialment aquest projecte no hagués estat millor seure amb l'autoritat portuària perquè ara no es trobin, que amb tot això... Vostè està dient... Tranquil·la, que no me gastaré un milió d'euros. Tranquil·la. Què? I el que farem, que no me gastaré un milió d'euros com va costar l'anterior, ni molt menys, i jo li podria garantitzar que li agradarà el projecte. Bueno, jo només li dic que no... Que ja l'ensenyaré quan cregui jo que li tinc que ensenyar. Carai, gràcies. Jo només li dic que els amos són l'autoritat portuària, sí, i que abans d'aprovar projectes aquí a l'Ajuntament, el dia 15 de desembre, deixi'm acabar, senyor Bruna, sisplau. Deixi'm acabar. Que abans d'aprovar un projecte inicialment vostès aquí, poder hagués estat millor anar a casa dels amos i dir-los què els hi sembla tot això, perquè es poden trobar que els hi diguin no, que tots els coneixem l'autoritat portuària. Vostè poder no, però d'aquest hemicicle hi ha molta gent que els coneix. Poder hagués valgut la pena... I no són tan mala gent. Bueno, molt bé. Jo no li dic que fossin mala gent, eh? Bueno, o que perdoni, no estiguem oberts. No. Evidentment, el que estem fent és per millorar el que hi havia estat. No, tot això no tinc dubte. Miri, per malament que ho facin, per malament que ho facin, serà molt millor. Que a principi de legislatura no havia calés, i ara que n'hi ha calés, i just entrat nosaltres, o entrat nous, o majoria absoluta, com sempre s'ha omplat la boca que diuen, com... És veritat. Ser majoria absoluta, no? És veritat, senyor. La gana, no? Bueno, molt bé, perfecte. Jo crec que el projecte és força interessant, serà fort educatiu i no té més res que dir. Però quan doncs, creiem oportú, li presentarem el projecte i vostès opinaran, que potser no li gustarà el color, no li gustarà alguna cosa. Bueno, no, però permeti'm que li digui dues coses. Una, em senta molt malament, i ho haig de dir obertament, quan ens assembli ja els ensenyarem. Bueno, quan no tinguem tot tancat, no, de la manera que m'ha dit vostè, Colom, en primer lloc això. Tancat, no. Igual no parlo jo com a les després, palabres que l'agradaria. I després considero que abans d'aprovar-ho inicialment, i la repeteixo, l'autoritat portuària ho havia d'haver vist, però en tot cas ja està. Ara una pregunta... Em permeten un moment? El senyor Otero... No haig pas de permetre... No, sí, perquè vostès dos ara estan aquí amb una discussió i ara jo... El senyor Otero va estar aquí a la presentació del llibre del senyor Moré, sí, amb estada al FAR. Sí. En el 100 aniversari del FAR. Exacte, en el 100 aniversari del FAR, i vam estar parlant de tots aquests temes i li vàrem fer ja un avant de lo que el senyor Bruna tenia intenció de canviar juntament amb la senyora Serra, i tots nosaltres, evidentment, però vostès portant la bandera. I també inclús els hi vàrem parlar de si podríem canviar el tipus de terra que tenim a la part de fora, perquè és molt incòmode per celebrar-hi els casaments.
el Pedregalet i que a més provoca doncs, que les criatures llencin més pedres que no pas en podem anar portant, que és un joc habitual en allà. Per tant, dit això, al senyor Otero li va semblar que tot estava que bé un i ens va dir això. Quan ho tingueu tot i tingueu el projecte i ho tingueu tot preparat, m'ho envieu i jo us diré com ens sembla i si estem d'acord, que ell em va dir, diu, crec que no tindreu cap problema, així mateix. Ara, després ja veurem què passarà, però d'entrada em va dir això. Sí, el registre, senyora Pujals, com bé diu vostè, és d'aquesta setmana, és molt recent, el de sortida de l'Ajuntament cap a l'autoritat portuària i el d'arribada és aquest que porta aquest senyor aquí, el senyor Bruna. A la senyora Saladic, a veure, governació. En el seu moment nosaltres vam presentar la nostra queixa aquí de que teníem una ordenança que no complíem, que era l'ordenança d'espectacles amb animals. Es va parlar aquí, es va dir que es comentaria, que se'n parlaria i que podés tenir de canviar. Ho tenen present això, quan vam parlar de les fires. Ja, mira, tenim aquí la normativa de la Generalitat i no... No, no l'ordenança nostra. L'ordenança nostra en cap moment parla de, dels animals, o sigui, parla de que per exemple no podem, les condicions en les que tenen que estar, de com s'han de tractar i han de ser animals, diguéssim, domèstics els que poden fer algun tipus doncs de sortir, per exemple, a la Rua dels Reis, de fer espectacles, sempre i quan l'animal no pateixi. Ho diu l'ordenança en diferents punts i ho va desgranant. No en, en el cas més que nosaltres teníem sempre més present eren els circs. Els circs, si porten animals domèstics, si els tenen ben col·locats en espais grans, lliures, bueno, segons les normatives podrien estar aquí, que no poden és portar animals feres o animals que haurien d'estar lliures en algun lloc i tenir-los tancats en gàbies, i això sí que són animals que s'estan domant. Això no està permès a la nostra ordenança, però els animals domèstics estan permesos que puguin fer coses com les que fem aquí, tranquil·les i que no els hi causin cap perjudici i que sobretot estiguin ben transportats i en bones condicions, i això ho tenim en compte. Era el prec, perquè com que ens vam presentar la nostra queixa respecte a l'ordenança, crec que l'ordenança, miri-lo del transport, però ara no cal que ho miri, ja s'ho mirarà després, i evidentment ja ho ha fet sortir la senyora alcaldessa, nosaltres això anava dirigit directament, no pas a fires perquè no hi ha hagut, sinó que anava dirigit a la cabalgata de Reis, perquè vam tornar a veure animals, espectacles, perquè no deixa de ser un espectacle, bueno, i enteníem que aquesta ordenança tal com s'havia quedat doncs es valoraria si s'havia o no s'havia de canviar. Si me deixes un moment, de recordo que fa anys jo mateix baixava en cavalls a fer la cabalgata de Reis. Sí, i no va passar res, jo no maltracto animals jo, ni res. Li dic que vam quedar aquí que es revisaria l'ordenança. Se revisaria l'ordenança i no estem fent... I la pregunta i que està, jo he està. Fet... Jo li he donat amb ell per si de cap li feien la pregunta, no. Ja vam parlar-ne fa dies i avui li... Em permeten un incís de tot plegat? Vostè, senyora alcaldessa, ha dit que es permetia espectacles amb animals sempre que fossin domèstics i que no hi hagués maltractament, i ha aclarit, molt ben aclarit, que si eren animals que eren trets del seu medi i eren engaviats o eren lligats, sí que no es permetien a l'ordenança. Bé, doncs, en les fires medievals estem farta de veure aus rapinyaires, mussols. Vostè considera que els mussols, les aus rapinyaires i els grans ducs que hi ha allà exposats i lligats amb un cordill d'una pota són animals domèstics? Jo personalment el que jo consideri no crec que tingui tampoc molta importància el que jo consideri, perquè les aus i jo no som precisament els meus animals favorits, però si no han de venir perquè creiem que l'ordenança marca que no han de venir, no s'amoïni que no vindran més, no tenim cap intenció de faltar les nostres ordenances, n'hem parlat. De totes formes, que... perdó, tenen sí. Els seus permís corresponents i la seva cèl·lula histològica, sí, i tot això. No considerem... Perdoni, però és que en cap moment els hi varen fer la consideració de els permisos que tenien aquesta gent. Senzillament els hi vàrem dir que les ordenances municipals no permetien aquest tipus d'espectacles amb animals salvatges. Vostè ha vist i ha revisat la documentació
han comprovat que realment és així i que a partir d'ara doncs, no permetran que vinguin aquest tipus d'espectacles i ja està, és perfecte. La seva feina i la nostra. La nostra la d'avisar, la seva la de revisar. Això és perfecte. Jo, si puc dir alguna cosa, bona nit. Pel que fa a la Rua de Reis, com creiem que jo crec personalment que si s'ha de revisar aquesta ordenança, vale, perquè si el tema de Reis jo crec que era un tema dels animals que anaven completament superbé, no carregar, no, però ho ha comentat, són animals també que sortien, els animals anaven acompanyant, no anava ningú a sobre, és a dir, els animals superben cuidats, vull dir que també és un tema d'animals i clar, s'ha de mirar cada animal i cada esdeveniment específic. Tenia una altra pregunta a fer. I és que avui a la Comissió d'Urbanisme, ara canviant de tema totalment, Ah, perdona. Perdoneu. Sí, no, amb els cavalls vau portar cespa de seguida perquè netegés i us vau deixar la zona del pavelló i tot allò que durant dos o tres dies van quedar les tifes allà. Sí, esperava això. Sí, va haver-hi una... Com ho esperava? Bueno, sí, l'esperava, ja ens anem coneguent. No, estem d'acord amb que es van quedar, com vostè li diu, les caques. Va haver-hi un problema, que no eren cavalls, eren ponis. Amb el tema dels petards, en principi doncs, es van posar nerviosos. Normalment jo vaig parlar amb la propietària, em va dir, Ignasi, és molt raro que hagin fet tantes i tant, no? Normalment no passa, però clar, al tirar els petards no estaven acostumats i això va fer que també doncs, que n'hi haguessin hagut no tantes, però es van posar nerviosos i en aquest sentit sí que per un altre cop haurem de tirar-los abans o els animals tenir-los molt més lluny de la zona de tirada. Sí, o fer unes carrosses ben maques i prescindir d'animals, que també seria possible. Ai, també valdria la pena. Vostè creu que les carrosses són lletges i que la rua no va estar a l'altura? Ara no entrem en aquest tema perquè no em correspon, no, és que és molt fàcil, i em sembla que no és molt fàcil dir unes carrosses ben maques. Sap què valen unes carrosses noves completament? No és la carrossa, és el remolc i la carrossa. Bé, jo el que amb aquest tema no hi entraré, ja està, perquè ja li dic que no. Ah, llavors, si vol entrar el senyor Fernández després... No, vull acabar el tema dels tifes. Vol acabar el tema. El tema de les tifes és que el tema no és que pels petardos van... No, no vaig caure personalment... Es van deixar, no es van netejar i han estat 3 o 4 dies allà i tot ho veus. Vull dir, no era per un tema... No era pas d'allò, m'entens? Sí, també t'he dit i te comento... És que no està dintre del grup de WhatsApp dels 13 regidors, no li puc dir, senyor Nadal, per abandonar. No, li dic al senyor... No, jo li dic en el d'allò, m'entén? Com a regidor de Medi Ambient, per tant neteja, el correcte des del punt de vista d'un company d'equip de govern hauria sigut, escolta'm, que us heu deixat això, i l'endemà mateix ho haguéssim arreglat. No cal, i li honra molt que cap de 20 dies o 10 dies vingui aquí, bueno, a davant o davant de televisió, que ens van deixar les caques enrere. Sí, ens van deixar les caques enrere. Ja, però què li sap greu? Simplement és d'allò... No parlo... I per cert, no sóc company seu de l'equip de govern. No, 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 company de l'Ajuntament de Tossa. Per mi sempre he sigut companys, Vull dir, jo us he tractat com igual. Bueno, deixem-ho. Pel que fa... Senyor, simplement era això, que durant 3 o 4 dies... No, però amb això el senyor Nadal té raó. Vostè m'ha vist aquest matí, m'ho podia haver comentat també. Ara, que queda millor dir-ho al ple, també. Evidentment. I en el grup de 13, doncs, amb les faltes de respecte que hi ha aquí, jo en el grup de 13 no tornaré. Jo el que li puc, que no entri o no vulgui tornar, no hi ha cap problema. Vull dir, em sembla que només hi ha dos de l'equip de govern que estan a dintre d'allò. Però amb el tema que li podia haver dit avui al dematí, evidentment, quan un està a l'oposició li toca fer oposició, i quan està al govern veu com actua a vegades l'oposició i aprèn coses. O sigui, és com jo moltes vegades dic, es dona la mateixa medicina que una rebut a vegades. Bé, i ara si deixem el tema de festes... Molt bé. Jo voldria fer una pregunta i és d'un tema que ens ha sorprès avui a la Comissió d'Urbanisme, i és que s'estan plantejant fer un pàrquing de caravanes en el terreny que tenen previst fer els pisos de protecció oficial a la carretera de Llagostera. I a mi m'agradaria saber de què es tracta aquesta proposta exactament. De moment... Els terrenys de protecció oficial estan a Can Vergonyós i esperant que algun dia algú faci els pisos. Algú que és la Generalitat, que és el que té aquells terrenys. Allà són els terrenys. Aquí, a través d'unes modificacions de planejament, hi podran arribar-hi a ser.
però en aquests moments es pot fer un pàrquing de caravanes, ho hem preguntat tranquil·lament, i això, com que no és una cosa que es desenvoluparà, si els pisos d'allà del Camp Vergonyós fa quants anys que s'han de fer? 12, doncs aquí anirem pas a pas i anem fent les coses. Bé. Però de moment hi anirà un pàrquing de caravanes. Està preguntat i ens han dit que no hi ha cap problema previst. No deixa de sorprendre que un projecte que està en tràmit i que demanen a la Generalitat fer-hi uns pisos de protecció oficial ho destinin a pàrquing de caravanes. Però bueno, deixant això de banda, el que ens agradaria saber i ens agradaria molt és, vostès han parlat amb els diferents càmpings de Tossa i els hi han dit si estan d'acord amb el pàrquing de caravanes? Mare de Déu, i tant, i tant. Sí? I tant. I els hi han comentat la possibilitat de fer-ho aquí? I ja hi ha l'acord? Cap problema. Doncs cap problema, gràcies. Sí, inclús els hi vam oferir que ho gestionessin i no, ja estan bé com estan. Molt bé, sí, res més, gràcies. De res. Senyor Neres, a veure, com està el tema de la sorrera de l'escola? La sorrera? Sí. La tinc. Hi ha una entrada de registre que es va fer una comprovació d'Ipsalut, que és amb qui té encomanada la... Miri, la senyora alcaldessa el porta. Ah, jo també el duia, em sembla. Sí. No ho sap? El què? El que ha passat a la sorrera. Miri, el tinc, eh? No es preocupi. Aviam, els llocs sensibles, miri, nosaltres... La pregunta és... Fem, sí, ho fem fer més sovint a través de... He perdut la meitat dels papers, a veure... A veure, la pregunta, la puc fer la pregunta? Faci la pregunta. El dia 13 de desembre, els tècnics de CECAM, via DipSalut, van venir aquí i van detectar en la sorrera que superava amb molt a més porto els resultats les exigències marcades. Eren resultats no satisfactoris, en concret per Enterococcus fecalis, és igual, deixem-ho estar per què, amb el límit establert a la normativa. No vull dir els noms, perquè semblarà que... però sí que superaven bastant els criteris microbiològics i parasitològics que es poden permetre en les sorreres. Llavors els hi van recomanar, però és que m'estranya molt que vostè no sàpiga això, sinó el regidor. Perquè tot això va tot al tècnic, i el tècnic de Medi Ambient, ja ho resol. I el senyor Nadal sap alguna cosa? Sí, tot el que va arribar de l'analítica, el tècnic m'ho va comentar, i clar, jo ara mateix no sé com està, la veritat, que no ho he seguit per temes que aquesta setmana he dedicat. Però apuntem i t'ho contesto la setmana que ve. Però sí que els hi vaig dir. Ja t'ho puc contestar jo, ja s'ha corregit, no hi ha problema. Està solucionat, i també els hi vaig dir, home, personalment crec que com que és sorra, el que podem fer és, en comptes de portar la sorra, els hi vaig dir, en comptes de portar la sorra nova a la brigada, portem-la allà i l'anem traient quan no molestem a la mainada, perquè clar, tots els fecals, tot el que vostè diu, no són més que l'acumulació de terra que va quedant, i per allà, aquella zona, hi ha una zona de gats bastant important, i d'ocells i de tot, i que això es contamina. Perdoni, però... Ah, no. Li perdono. Un encís és que ja li van dir el que havia de fer, no és que vostè pugui... No, clar, a veure... La sorpresa meva va ser el resultat de l'analítica, que no pensava que estava tan malament. No ho pensava. Les barreres s'han posat? No ho he vist, ho podia haver anat a mirar, però no ho he vist. Els hi van recomanar... S'han posat els mitjans per solucionar. S'ha aïllat? No, ara el senyor... A veure, jo sé que s'estan fent tots els passos adients segons l'informe que ens ha enviat DipSalut. I això quedarà resolt. Ja hi ha molta cosa que ja s'està fent i hi ha molta cosa que quedarà resolta aquesta setmana. Què és el que s'ha fet? Bueno, doncs el tractament... No, perquè en Jordi no hi era. No, i el registre hem vingut després. No, nosaltres... No, jo volia saber què és de les quatre mesures urgents que s'havien de prendre per al risc de contagi en els nens que juguen a la sorrera, de les quatre mesures a prendre, quines ja s'han pres? Perquè n'hi havia una que havia de ser immediata, que era... substituir la sorra. La segona era... Aquesta penso que ja està feta. Jo crec que no, però li dic quatre coses bàsiques. No tancar-ho,
Rastrejar diàriament la sorra un mínim de 10 per aprofitar els efectes beneficiosos del sol per matar aquests paràsits i microorganismes i trimestralment voltejar la sorra, però això no li dic jo, això li diu Dipsalud, CECAM, el tècnic de CECAM. Llavors m'estranya que un tema, home, és important, pensi que hi ha moltes malalties contagioses amb els nens, hi ha moltes tinyes amb els nens, hi ha moltes infeccions de la pell amb els nens. Doncs no cal que creem alarmisme enlloc perquè això ho resolem i ja està. Però no m'ha sabut dir què ha fet de solucionar, senyora alcaldessa, és molt important aquest tema. Escolti, nosaltres, quan vam rebre l'escrit, automàticament ho van passar els tècnics i els hi van dir això ha d'estar resolt el més ràpid possible. Si pot ser en una setmana, o sigui, si pot ser en tres dies, que no sigui en una setmana. I això és el que hem fet nosaltres. I ara seguirem fent el que fem sempre. Farem el seguiment, preguntarem als tècnics què és el que falta i què és el que queda i ja li passarem la informació. Molt bé, però només recomanar, sisplau, que... No cal, ja l'he entesa, ja sé el que tinc que fer. No m'ha entès perquè no sabia ni el que s'havia de fer. Hi havia quatre mesures i no sabia ni quines eren les mesures que s'havien de fer. No em digui que m'ha entès. És igual, deixem-ho estar perquè vostè té l'última paraula i voldrà tenir la raó. No és una qüestió de tenir raó, és una qüestió que avui hem tingut serveis. Hem tingut serveis i això, si és tan important i tan urgent, hi ha un tècnic i avui ha vingut un moment explicant-nos alguna cosa de la tala d'un arbre, per exemple, i una hora després se li hagués pogut dir com ho tenia i així d'aquesta manera ens estalviem de fer una publicitat innecessària perquè la gent no s'alarmi. Senyora Saladic, perdoni, ens hem trobat a serveis i ens hem trobat aquí. Ens hem trobat a serveis i ens hem trobat aquí. Hem fet registre a serveis i hem fet registre aquí. Però no m'ho han preguntat quan era el moment. Escolti'm, quan vostè ha arribat aquí, ha entrat i ha dit hi ha res, seré... Sí que al meu despatx si necessiteu alguna cosa. Escolti'm, nosaltres hem fet registre com fem sempre, només faltaria que cada vegada que demanem registre la vinguéssim a veure el despatx. No, jo no, jo dic que això, si és tan important, no cal que ho expliquem. Ho fem nosaltres i ho resolem. No sap que em sap greu que el regidor d'ensenyament ha donat la raó de perquè ell no ho sabia, perquè era un tema més de medi ambient i també sanitari, per tant, que toca més amb el senyor... Tot està lligat. Però, molt ben dit, ara ho ha dit, paraula clau, tot està lligat. M'estranya que els draps estiguin tan mullats amb un tema com aquest, punt i a part. Hem de saber si ho hem fet o no ho hem fet, ja està. Què dius? Bé, és per mi? Jo tenia una altra pregunta i no és per crear alarmisme, però em sembla que és molt important i aquesta sí que la vaig fer a la Comissió d'Urbanisme i Serveis i la vaig fer ben clara i ben alta, em van dir que ja em contestarien i a dia d'avui no m'ha contestat ningú. Com molt bé sap tothom, a l'Avinguda Costa Brava va haver-hi unes avaries en les canonades de l'aigua que es va rebentar per tres punts diferents. Aquestes canonades, com tothom sap, no sé si ho sap tothom, però resulta que estan fetes d'uralita i quan l'uralita es trenca deixa anar l'amiant o l'asbasto, que es diu. I aquest és un producte, és altament tòxic i és cancerigen. Llavors, nosaltres el que volem saber, i ho vàrem preguntar a la Comissió d'Urbanisme i no ens han contestat, és si s'ha fet algun anàlisi de qualitat de l'aigua després d'haver-se produït aquestes tres avaries, per saber quina quantitat d'amianto o d'asbasto pogués haver-hi a l'aigua. Si em pogués contestar a qui correspongui, sisplau. Perdó, podria dir una cosa al respecte? En aquesta Comissió d'Urbanisme se'n recorden, perquè a més ho hem demanat per escrit, això. És a dir, no és que ho diguem aquí. Està entrat per registre i per escrit. El senyor Medano no era en aquesta comissió. Doncs la senyora Puig els diu que hi era, ho recorda, no? No, no hi era. Ell no hi era. No, és el que he dit. El senyor Medano no hi era. Però sí que hi ha altres regidors aquí que hi eren. És cert que ho vam demanar o no? Sí, sí. No ho dic perquè no ens diguin, no creïn l'alarmisme i no ho diguin a la televisió. Ho vam demanar i a més per escrit. I no se'ns ha contestat. Els responsables de les canonades acaba sent una empresa privada, que és Sorea. Aquests són els responsables de fer les analítiques que es creuen convenients. A més, ara també els vull dir que l'Avinguda Costa Brava ara mateix està ja amb un provisional, funcionant l'aigua amb un provisional per tal de canviar tota la canonada tant de l'Avinguda Costa Brava i també del Passeig del Mar. Ara mateix l'aigua ja va per un provisional, des d'avui mateix, i en aquests dies, abans de Setmana Santa, estaran totes les obres
concluïdes ja que, i molt, finalitzades. Molt bé, això està molt bé i me n'alegro, però no té res a veure amb el que els he preguntat. Els he preguntat si vostès han fet alguna anàlisi de qualitat de l'aigua per saber si després d'aquestes avaries hi havia quantitat d'amiant o d'asbesto a dintre l'aigua, donat que és un producte altament cancerigen. Vostè no si ho han fet. No m'ha escoltat, veritat? Sí que l'he escoltat perfectament i no m'ha contestat. El primer que li he dit és que els responsables de fer aquestes analítiques és Sorea i ells són els que han hagut, si han considerat oportú, hauran fet les analítiques o no les han fet. A nosaltres no ens arriba cap analítica d'aquest cas en concret. Nosaltres el que li diguem és que havíem tingut un problema, que hem tingut bastants reventons en aquesta zona i hem posat la solució, que és a fer un provisional i fer les obres abans de Setmana Santa, que és quan és el moment de fer les obres. Molt bé, doncs me n'alegro que em contesti ara, perquè tal com ha dit la senyora Imma Colom, ho vàrem preguntant a la Comissió d'Urbanisme, a la qual vostè no hi era, també tot s'ha de dir que en aquest poble es fan comissions d'urbanisme sense la presència de la senyora alcaldessa i sense la presència del senyor Moedano i sense cap tècnic especialista en urbanisme, que això també és de l'alçada, és per llogar-hi cadires, és per llogar-hi cadires. Sí. És per llogar-hi cadires, senyor Moedano. Justament en aquesta va ser quan vàrem fer l'entrada de registre demanant fent aquesta pregunta i han tingut temps per contestar-la. Jo no sé què fan amb les entrades de registre, si se les miren o no, però ens podrien haver contestat, ens podrien haver dit. El que m'ha dit ara vostè, que això correspon doncs a Sorea, potser ens haguéssim dirigit després a Sorea per saber-ho, ens sembla que és important. Gràcies. Li vull dir que jo no hi era a l'última comissió d'urbanisme del dia 28 de desembre, però que a la comissió anterior, que vostè no hi era, jo vaig avisar a tots els regidors, que ho poden corroborar, és veritat o no, que li vaig avisar que no hi seria a la següent comissió. I vaig preguntar si la volien fer o si volien aplaçar-la en un altre dies que jo hi fos. És veritat o no? Vull que ho corrobori. Però nosaltres no vam decidir fer-la aquell dia. Va ser el senyor Nadal que va dir la farem com toca. Però van fer serveis només, no? No, no, senyora alcaldessa, van fer urbanisme i no hi eren ni vostè ni el senyor Moedano ni cap tècnic d'urbanisme. No, tècnic sí, hi havia el tècnic. No hi havia el senyor Gonçal, no hi havia el senyor Gonçal, que és l'arquitecte. Fent la comissió. El coordinador. Escolti'm, senyor Moedano. Només hi havia la senyora Quatrecas i la senyora... Un apunt que voldria fer-li... No, un apunt que voldria fer-li. Em sembla... Em sembla que aquí no només hi havia el senyor Moedano i érem cinc... Senyora Maria Àngels Pujals, em sembla que no és gens... em sembla que la meva presència en una comissió d'urbanisme no és imprescindible. Ni la meva, ni del senyor Uller, ni del senyor Hervies, ni de cap del nostre equip. Em sembla que la presència del senyor Moedano sí que és imprescindible perquè és el regidor d'Urbanisme i és en tot cas qui ha d'informar i qui ha de donar les explicacions que corresponguin. Per tant, senyora Pujals, el fet de que jo hi sigués o no hi sigués el senyor Hervies, és irrellevant. El que és rellevant és que hi sigui el regidor que hi ha de ser, l'alcaldessa i els tècnics que han de donar la informació. Vostè ara ens estigui donant qui ha d'anar a on i com hi ha d'anar-hi. Miri, siguem serios, això és un ple municipal i aquí, que jo sàpiga, de moment encara sempre hi som tots. Per tant, vull dir, nosaltres anem a les reunions i a vegades que a mi no m'és possible assistir a les reunions d'urbanisme i de serveis perquè tinc altres coses que fer. I aleshores doncs, ja tinc els meus companys que estan a les reunions i em diuen el que passa i el que no passa. Per tant, escolti'm, no ens ha de dir vostè on hem d'anar, què hem de fer i quan ho hem de fer. Això ho decidim nosaltres, que per això som l'equip de govern i nosaltres funcionem com a tal. Doncs si vostè és, com a equip de govern... Perquè abans que vostè tenia la paraula a la senyora Pujals que jo li he tret. No, només que la senyora Quatrecases en definitiva em diu si és irrellevant o no és irrellevant. És irrellevant com vostè fa les explicacions en aquest plenari en què només explica la part de la història que a vostè li interessa i el poble de Tossa no es mereix això. Vostè estava parlant d'una comissió d'urbanisme que van fer el dia 28 del 12 del 2017, en la que anteriorment, cada 15 dies, el senyor Moedano els hi va comunicar que ell no hi seria la comissió del 28 del 12. I si diu qui no hi era i qui era, digui tota la informació al poble. A la Comissió d'Urbanisme del dia 28 del 12, que precisament tinc aquí la fulla amb els expedients que van passar, hi havia la senyora Quatrecases, la senyora Colom, el senyor Nadal, una mateixa i el senyor Sergi Bruna, amb dos tècnics, el de Medi Ambient, el Xavi, delegat pel tècnic d'en Couso, i en Josep Maria Canals. Jo només li dic que és irrellevant com dona vostè la informació i res més, que quedi clar. Sisplau, senyora Pujals, no és irrellevant. Paraules. Bueno.
és, em permet, sisplau? Digui. Em sembla que en una comissió d'urbanisme on s'han d'aclarir temes urbanístics és d'especial rellevància que hi sigui el regidor que correspongui, la senyora alcaldessa i en tot cas els tècnics que han de donar explicacions. A l'arquitecte municipal, que és a qui necessitàvem, el senyor Mohedano o vostè mateixa que hagués pogut contestar, no hi eren. I fa moltes comissions d'urbanisme que estem esperant que el senyor González ens contesti determinades qüestions que són importants perquè són temes urbanístics que s'estan tramitant i el senyor González no hi és. I vostès, com que ho porta el senyor González, tampoc ho saben i no ens ho diuen. Això quan no ho saben o quan no hi són. I resulta que les comissions d'urbanisme les passem parlant dels quartos de banys que es canvien, de les teulades que cauen i dels permisos per fer un mur de contenció amb una... Però dels temes realment importants, dels temes urbanístics que s'estan tramitant i tant ara, no en parlem mai perquè resulta que mai saben res, que no tenen el CD, que això ho porta en Gonçal i ara no hi és. I aquesta transparència de la que vostès fan tanta publicitat no existeix, senyors. No n'hi ha de transparència. I ho estem patint des de fa molt de temps. I ho denuncio des d'aquí, i ben clar i ben alt. Jo... Puc comentar una cosa? Digui. Jo crec que en definitiva, el que acaba de dir la senyora Quatrecases és la mare dels ous. Si no anem confosos, fa quatre comissions que no hi ha l'arquitecte municipal. Quatre. Per tant, que crec que és un tema que es tindria de tenir present. No repetir el que ella ha dit, crec que el primer en estar d'acord amb el que hem dit és el propi regidor que voldria sempre l'arquitecte al costat i té dret a les seves vacances, però quatre multiplicat per dos són 8 setmanes. És a dir, penso que ha de quedar clar que la nostra queixa més important és que fa quatre comissions que no hi ha l'arquitecte municipal. Referent a l'aclariment que ha fet la senyora Pujals, ni un ni l'altre ho diu la veritat, perquè vaig ser jo, si us en recordeu, que us ho vaig dir, es farà comissió aquest dia perquè m'urgeix per un tema de la feina. Sí o no? Si no, xico, se'n farà perquè toca. Segur, xico, perquè és que ara mateix passo un missatge que esperen. Per tant, que no anem amb tants embolics, i aquí del que ens queixem és que el tècnic que ha de ser a totes les comissions d'urbanisme, per si li volem preguntar alguna cosa, perquè no només són per escoltar i anar dient amén Jesús de tot, aquest tècnic fa quatre comissions que no hi és. I això sí que ho volem expressar obertament, perquè la nostra queixa, expressar-la obertament, perquè creiem que no està bé. Punt i a part. Molt bé. Aquesta queixa li passarà a Recursos Humans per tal de que no, les volquen... No, és vostè que li ha de passar, jo no. No, és per això, és el que estic dient. És el que estic dient. Nosaltres que... no passarem res. És el que estic dient. Jo està fent les seves vacances com qualsevol treballador de qualsevol empresa, qualsevol municipal. 8 setmanes. Si em permet, senyora alcaldessa. Endavant, perdó, és que estic parlant amb el tècnic de Medi Ambient per poder-los contestar quan quedarà tot resolt. Perdó, parlant. Puc continuar? Endavant. Referent a això que parlàvem, avui mateix, per exemple, s'ha demanat el projecte de les baranes de l'Avinguda Sant Ramon de Penyafort, sí. I se'ns ha contestat que, com que no hi havia el coordinador d'allò, que no ens ho podien deixar veure. Vull dir, perquè sempre estan oberts que puguem veure i tal, ho he coincidit que precisament volíem aquell, no s'ha pogut, el d'il·luminació del passeig, que també el volíem veure, tampoc l'hem pogut veure, perquè no el tenien, perquè no sabien on era, perquè no hi havia el tècnic. Vull dir, una mica la queixa és el que està dient. Aquesta transparència, resulta que sempre hem d'anar darrere, i avui no hi ha aquest, avui no hi ha l'altre. Darrere... I precisament les comissions d'urbanisme és per discutir temes d'aquests. No el que sempre anem dient, que evidentment s'ha d'informar del tema del canvi de rajoles, per dir-ho així, però, escolteu, sembla que aquí els que són tan dolents són també nosaltres, no? Com el senyor no anava dient per lo Bajini. Però escolti, a veure si m'entén. Vull dir, no, però vostè ha passat això avui o no? Que li han demanat i ens ha dit que no ens ho podia donar perquè no hi era el tècnic. Jo el que no faré és entrar en un despatx d'un tècnic municipal a tal de rebuscar un expedient que hi ha per allà per tal de donar-li informació. Jo no li deia això. Vostè ho ha demanat per escrit i en els pròxims dies se'ls farà arribar, se'ls contestarà. I els tècnics municipals no només estan els dijous, sinó que estan tots els dies de la setmana. O sigui, també podem, si un dia concret el tècnic no pot venir, podem quedar un altre moment o el que sigui. Que sí que haurien d'estar el dijous, si per impediments de vacances o impediments personals no han pogut ser-hi, ho sabem, hi ha coses més importants. Agrair que al final aquests temes d'aquests que volíem saber, hi ha hagut algú que ens ha donat un cop de mà. Sí. Bé, hem copiat, no hem pogut
demanar cap còpia, però hem escrit quatre coses que havíem d'escriure al respecte i ens han ajudat des de serveis tècnics, algú que no era l'arquitecte municipal. Després, a mi el que m'agradaria dir és que de les preguntes que li hem fet avui no ens n'ha pogut contestar pràcticament cap, perquè ha dit que, doncs, que ho portava el senyor González i que per tant vostè no ens podia informar, però és que jo fa quatre, bueno, nosaltres fa quatre comissions que ens interessaria saber com està el tema, per exemple, de la casa de Martossa, que va fer esllavissar tota, doncs, tot un munt de bueno, una part de muntanya que va anar a parar sobre el camí de Ronda. Aquelles obres estan paralitzades. Avui vostè ha dit que li sembla que ha entrat algú, però que no ho ha acabat de mirar. Ha entrat l'informe de costes per tal d'autoritzar l'obra de consolidació d'aquest mur. Molt bé, doncs el senyor González, que era qui ens havia d'informar de com estava aquest projecte, fa quatre setmanes que els anem al darrere i no hi ha manera de saber-ho. Vostè ens dona llargues dient que és un tema que porta el senyor González. I avui... L'estic contestant. L'únic que li dona llargues és que m'ha dit que li porti el projecte i li ensenyi i li obri el projecte. Jo, com li he dit abans, no entraré a cap despatx de cap tècnic municipal a rebuscar un expedient per donar-los. Dilluns el senyor González estarà, també li he dit, i poden venir i li ensenyarà el projecte que hi ha dintre de l'expedient, o sigui, res més. Sí, o sigui, no, vostè no, quan parla posa totes les facilitats del món i qui l'escolta sembla que sigui una cosa facilíssima. No, és el mateix que li he dit avui assegurar, a la comissió. És el mateix que jo li he dit avui a la comissió. Li he dit que jo no entraria a cap despatx de cap tècnic municipal per rebuscar un expedient, perquè no és la meva feina i a més no és... Sí, és la seva feina, informar dels temes urbanístics. No és ètic entrar en un despatx. No, jo no li dic entrar en un despatx, però estar al corrent dels temes urbanístics sí que és la seva feina. I perdoni, senyor Mohedano, però quan no són naps, són cols, però el tema és que mai informa. Jo li he informat que ha entrat l'autorització de costes per tal de portar aquest tema endavant i el que no li he pogut fer és ensenyar-li el projecte físic a les mans. Per què? Perquè estava dintre d'aquest espai. Ni el projecte ni l'informe de costes. No m'ha ensenyat res. L'informe de costes? No. Igualment, perquè la documentació no la tinc al meu despatx. La documentació, el registre de costes l'han pogut veure al registre d'entrada, perquè ha d'estar en algun registre d'entrada. Doncs hi és. Doncs hi ha de ser-hi, perquè jo l'he vist al registre d'entrada, no l'he vist al cap altre lloc, i el projecte no li puc ensenyar el projecte, perquè està dintre del despatx. Senyor Mohedano, si no... això ha sigut un senzill exemple de tants. Però que vostè, així, ja li dic, quan no són naps, són cols, el cas és que mai sap res i sempre ens diu que ens ho portarà i ens ho porta quan li interessa, al cap de dos mesos o al cap del temps que sigui, i no és una manera de portar bé una àrea d'urbanisme que ens sembla que és prou important. Ara, això sí, parlar de rajoles i de finestres i de canvis de quartos de bany, així és. Bueno, això són les comissions que han de passar. Sí, una cosa no treu l'altra. No tenim altres obres? Sí, clar. És clar, doncs llavors passem les obres petites. Vegada... Aviam, el tècnic de Medi Ambient em diu que s'ha fet totes les recomanacions, que són genèriques i que les seguim tot l'any, que la persona que s'han cuidat del pati de l'escola fa tot el manteniment, el voltejar la sorra, ens diu quan hem de renovar, que el renovem moltes més vegades de les que ens passen inspecció, controla els excrements, que ara no en tenim i que per tant doncs, tranquils del tot, la sorra és nova, els excrements estan controlats perquè no en tenim, i ella doncs, retira les fulles, volteja la sorra i anem fent tota aquesta feina. No han pogut fer la contraanàlisi perquè els hi va coure a final d'any i ara estan pendents de que ens vinguin a fer la contraanàlisi. I això és el que m'ha contestat el tècnic de Medi Ambient, que és el que s'ocupa del tema. D'acord? Doncs ja estem tots tranquils, que el sorral està net i polit. Algú més? No tinc més. Jo també. Sí? No, però fes, estic cansat ara de demanar. Podria preguntar. Un tema formal. Sembla ser, bueno, jo ho afirmo perquè ho sé, perquè em vaig entrar per una altra manera, però hi ha hagut un canvi del cartipàs municipal, no? Sí. I això s'hauria de donar a compte al ple, no? Canvi del cartipàs municipal. Ah, sí. No ho sé si s'ha de donar a compte. Normalment sempre s'ha donat, quan hi ha hagut canvi de regidories. Bé, la senyora Serra ara també és regidora de joventut i s'han preocupat del casal dels joves i de les activitats que allà s'hi desenvoluparan. Sí, de fet ja vam parlar amb el senyor Vies quan ens vam trobar. Ens vam trobar que vam posar la reunió just quan havia sigut el canvi i ja li vaig explicar amb ell. Bueno, ja,
no parlarem pas de la conversa, però no, esclar, jo no anava com a representant del grup de Convergència i Unió, sinó que venia pel Consell Comarcal i li vaig dir, me sembla que les formes no són les correctes, potser ens hauríeu d'haver notificat a nosaltres que hi havia. El senyor Sellers ha anat a la tele, també ho ha dit, però és que nosaltres som companys, com diu el senyor Nadal, som companys del consistori, per dir-ho així, i resulta que no es va notificar. Llavors, la sorpresa ha sigut que també va al ple i en el ple no es dona compte d'aquest canvi. Jo crec que és un tema formal que sí que s'ha de fer. Jo recordo anys enrere, quan hi ha hagut canvis amb altres regidories, passats, per exemple, recordo l'any que nosaltres estàvem governant, els anys on va canviar el senyor Colomer, que va deixar festes, ho va agafar el senyor Coris, es va donar compte al ple i es va canviar pel ple. Vull dir, va ser el ple es va donar compte, simplement era per això. Era un tema formal. Puc fer una pregunta a la senyora Serra, ara que, senyora alcaldessa, puc fer una pregunta a la senyora Serra vinculada amb això? Vostè mateixa. Gràcies. La pregunta, suposo que la senyora Serra... Hi ha hagut algun canvi a serveis socials? Sembla ser que una noia que treballava a serveis socials, que ara no recordo si es diu Poc o... Porcel. Porcel ha deixat de treballar a serveis socials. Com? Gemma Porcel. No, és que tampoc mai ens l'havia... Vull dir, no sé el nom perquè tampoc mai ningú ens l'havia presentada. En tot cas, jo la vaig conèixer en una de les sessions de participació ciutadana i per això sé que estava a serveis socials. Després vaig parlar amb ella, després d'haver-la conegut en una taula que estava ella en aquestes jornades. Vam quedar que ens veuríem un dia, vaig quedar amb ella que un dia ens veuríem, i ara no hi és. Ens podria donar explicacions de què és el que ha passat en aquesta àrea i també el mateix amb una tècnica de l'àrea de joventut del Casal? Sí. No sé si ara qui ho ha de dir això? Vostè tot? Maneres, no? Que serveis socials. Sí. Bueno, és el mateix cas amb totes dues persones. Van entrar amb contracte que se'ls acaba a final d'any i llavors no se'ls ha renovat, ja està. No era personal, era capítol 2 i no se'ls ha renovat, ja està. I no era necessària aquesta figura? No eren necessàries aquestes dues persones amb la tasca que estaven fent? Bueno, no creien convenient que era la feina que era l'adequada. Clar. Que la feina que estaven fent no era l'adequada, ja està. I havien acabat el projecte per les quals se'ls havia contractat. La inserció laboral que era la Gemma Porcel era un any de durada i la persona que teníem en el casal l'havien traslladada per fer una dinamització que no s'ha produït. I aleshores doncs, estarem pendents de que hi hagi una altra persona que ho pugui acabar aquesta feina. Per tant, que un havia acabat la tasca i l'altre no havia fet la tasca encomanada. No, no la feia ben bé la coordinació que volíem fer. La idea de... jo explico una mica perquè era jo el que estava de regidor de la joventut. La idea de la Judit, que és la noia que feia la funció de tècnica de joventut, se la va agafar per fer aquesta funció, però a l'hora de la veritat poder les seves tasques es derivaven més que... com si estigués encara a serveis socials. No? Poder no era el perfil de tècnica que es necessita a Tossa de Mar. Llavors, jo el traspassar l'àrea a la Núria Serra, vam estar parlant, acabava contracte i es va decidir no renovar-la perquè la Núria en aquest cas doncs, ja té un projecte al qual s'anirà doncs, desenvolupant i es contractarà qui s'hagi de contractar. Sí, clar, i la tècnica del Consell Comarcal, la tècnica compartida seguirà, ja que la seva tasca, des del meu punt de vista i de tot l'equip, doncs ha sigut molt bona. Molt bé, gràcies, senyora Serra. Bueno, gràcies per entrar-nos ara formalment i oficialment, que vostè és la nova regidora de l'àrea. Hauria estat millor, com ha reconegut la senyora alcaldessa, que ens ho haguessin fet conèixer per la via formal. Gràcies. Referent al canvi que hi ha hagut... puc preguntar? Perdó, és que no he demanat directament. És per algun motiu en concret el canvi en aquest cas de regidories o de cartipàs? Bé, motiu concret no. Jo porto unes àrees que a vegades són més, es necessita més feina, com és poder l'àrea de festes, esports també, déu-n'hi-do les activitats que hi ha, i la Núria en aquest cas doncs, era una àrea que li agradava, ella va tenir unes idees noves, diferents a les que jo tenia, i vam creure convenient doncs, que ella podria treure un profit molt gran, sobretot el que parlem del casal de joves,
i ara doncs comença i esperem que, com que som un equip, doncs estem tots al mateix barco, com es diu, i doncs res, endavant. Total, ella està de regidora, però com dic, som tots un equip, i si hem d'estar, ella no hi pot ser, i si tinc que estar jo, doncs estaré, i si ha d'estar l'alcaldessa, estarà l'alcaldessa. Bona nit. Bona nit. Jo volia preguntar, crec que si el senyor Moedano, en quin punt es troba el tràmit del pont del carrer Nou al carrer Pintor Fortuny, crec que és. O la passarel·la. El pont, sí, la passarel·la. Aquest està, ara mateix està en procés de redacció del projecte. Quan tinguem més informació, ja, bueno, quan estigui redactat, ja els ensenyarem i haurà d'anar a tots els llocs pertinents. Perfecte, gràcies. Després respecte al tema de la cavalcada de Reis que ha sortit abans, el senyor Sellers, si sabria dir-me el cost? Sí. La xocolatada de Reis, el cost són 974,55. L'animació de davant de la rua, 1.754,50. El tema de la hípica, 1.210 €. El manteniment i el muntatge i desmuntatge de les carrosses, 3.811,50, com bé saben, perquè hi ha un conveni i el van veure. I varis de coses que s'han de comprar, que no especificaré, com bé entendreu, doncs 700 €. El cost total són 8.450,55. Hi ha una rebaixa respecte a l'any anterior. I respecte al tema de carrosses, que quan penso que vam parlar fa un any o fa sí, dos anys... Sí, ara en aquest any ja ens hem posat en contacte amb l'empresa i l'any ja estem mirant, ara començarem a mirar carrosses d'altres poblacions i carrosses que tenen ells en estoc, per si es creu convenient a l'any vinent doncs poder canviar-les. Poder canviar dues, poder canviar una. Una cosa molt important i que s'ha de tenir en compte és que al tenir aquesta empresa... clar, una cosa que ha dit la senyora Quatrecases, sí que voldríem també unes carrosses poder un pèl més grans, però el problema que tenim també és el remolc, és a dir, el remolc és on va l'estructura, i si mireu les de Platja d'Aro, que és un Platja d'Aro no és Tossa, sinó que Platja d'Aro és més gran, doncs tenen la mateixa estructura que nosaltres, per tant seria una possibilitat també de fer un canvi. S'ha de veure molt el remolc per veure el que pot Nadal. Perfecte. Fins aquí. Després voldria preguntar-li també quines accions del Pla de Joventut s'han portat a terme fins ara i quina valoració en fa. Oh, t'ho portaré tot el proper dia. Sí, ara tot just s'està treballant, però no està tancada la memòria del 2017 encara. Va. Jo sé que perquè aquest matí s'estan acabant de tancar les factures pel tema de la subvenció, vull dir, estan en ello. Vale. I per últim m'agradaria preguntar valoració que fan del Divertosa. Molt positiu. No sé si tenen alguna cosa per part vostra, però per part nostra molt positiva. En general, participació i tot això? Doncs en total es van vendre els dies, comptant les entrades de 3 dies, de 2 dies i d'un dia, 417 entrades. 400? 17. Hi ha hagut menys, no? L'any passat es van vendre 428. Clar. Més o menys estem igual. Vale, jo ja estic, per part meva res més, gràcies. Jo voldria fer un incís, sí, si em permet, amb el tema que ha comentat a Platja d'Aro, a títol anecdòtic, si mira les xarxes, el Facebook, per dir-ho així, si entra la de l'alcalde de Platja d'Aro, he tingut bastantes queixes de que la rua de Platja d'Aro no va ser gaire espectacular aquest any. És que res, ho dic perquè si és la mateixa empresa, no sé si ho ha dit Platja d'Aro perquè és la mateixa empresa o perquè l'ha posat com a exemple. No, crec que sí que és la... A títol informatiu perquè ho vegi que poder... No, més que res em referia al tema de remolcs, no? que clar, nosaltres teníem els que teníem, en aquell moment veníem de nosaltres l'inici és de, no, de les carrosses bé, saben com estaven i on estaven i com van quedar. Es van fer unes provisionals, aquestes provisionals també amb el temps es van trencar i llavors doncs, es va decidir aprofitar els remolcs que es tenien, que per això li dic, sí que a vegades tu veus i s'han anat millorant, vull dir, si se'n recorden fa un parell d'anys ho vam parlar i vam fer unes millores per encara que es veiés amb la llum, sobretot un pèl més gran, però clar, no es pot fer més gran pel tema del remolc, llavors... amb aquesta empresa el que podem fer és anar canviant, però no seran més grans, seran les que... I l'exemple que he posat és Platja d'Aro, vull dir
que hi ha molts pobles que tenen aquest tipus, el tamany, me referia, més que res. Jo parlava una mica per la vistositat o la qualitat, més que res la vistositat, perquè és el que més aprecies. Home, jo crec que deixen una mica que desitjar, vale? Des de la meva opinió. I vist que hi ha hagut queixes, ja dic que les xarxes també són molt d'allò, però per això li poso l'exemple, si vol pot mirar-ho, en Joan Guirau, a l'alcalde de Platja d'Aro, també hi ha hagut queixes. Poder que aquesta empresa, no ho sé, jo ho deixo anar una mica així. Vull dir, això és qüestió de mirar-ho, vull dir, sí, i a gustos colores, també, però vull dir que em refereixo en aquest sentit. No venia a dir que les dimensions fos més gran o més petites, simplement fer un incís amb el que preguntava en Pepe i el comentari que has fet tu. No, jo li comento. No per discutir ni... No. Aviam, sobre gustos colors, això està clar. El que jo em refereixo, perquè m'ha comentat el tema de el tamany, serà el mateix, sigui el dibuix que sigui a dalt. Això no ho podem canviar, a no ser que es decideixi fer una inversió i canviar-ho tot, remolcs i carrosses. El bo d'aquesta empresa és que al tenir diverses poblacions es pot anar fent la modificació i no són tres carrosses, són les que hi ha i sí que t'has de quedar amb elles. Però les carrosses sempre han sigut les mateixes, aquestes d'ençà que van venir ells. Sí. Vull dir, sí, no s'han pintat, no s'han posat més no, aviam, colorido o el que sigui. Per es va fer la modificació de les llums i clar, cada any hi ha un manteniment. És a dir, l'empresa quan va, si s'ha de fer un retoc de pintura es fa... Vull dir, sí, no s'han canviat perquè l'Ajuntament en aquest cas no ha volgut canviar-les, perquè ja que es va fer aquesta millora, doncs s'ha volgut mantenir almenys aquest any les que teníem. I ja li comento que ara sí que s'està estudiant de cara a l'any vinent, veure quines possibilitats hi han i estudiar-ho, perquè potser no s'han de canviar totes o només ens agrada una. Vull dir, no tinc cap mena de problema, quan les tinguem, si ens ho volem mirar tots, no tindríem cap mena de problema. Bueno, l'altra vegada va fer-ho i li vam agrair. Sí, sí. Estaria de més. Perfecte. Pregunta la senyora Pujals, ara. El dia 5 de desembre va tenir lloc un ple extraordinari aquí, que el van acabar vostès perquè nosaltres vam desaparèixer. El 30? Sí, el 30 de novembre, sí. Vam desaparèixer per els motius que vam expressar una, dues, tres, 20 vegades al llarg d'aquests anys i que aquell dia doncs, ja n'hi va haver prou i vam marxar. El dia 5 de desembre, pocs dies després, amb un cap de setmana pel mig, s'afanyen de pressa i corrents per nomenar amb caràcter accidental un funcionari que pugui assumir les tasques d'interventor, allò que els havíem dit nosaltres tantes vegades i que la senyora Pujals em va dir a mi aquí al plenari. A mi no m'enganyen, jo li deia, escolti'm, o no ho entén o l'enganyen, però vostè no ho entén. Senyora Pujal, suposo que ha de reconèixer que teníem raó, perquè si del 30 de novembre que decidim marxar del ple perquè ja no volem sentir més mentides al respecte, vostè ens diu, quan va marxar les ejaculatòries, a més a més, ens va enviar immediatament, va escriure al Facebook, que els senyors i senyores... Voleu l'exemple de comportament del grup de l'oposició de CiU d'avui al 30 de novembre, mireu TV Tossa. Vol un exemple, senyora Colom? Marxar del ple de pressupostos del 2018 és com de davant d'un examen per no saber-se la lliçó. Per part dels regidors de Tossa Unida, fins al final de les cadires de 5 regidors de CiU a l'oposició d'un total tal, temes, informes, etc. Senyora Pujals, jo crec que aquest examen final que vostè va fer referència en aquest escrit, que vam veure de seguida i es van borrar tots de menys dos regidors, de qui n'ha hagut d'aprendre la lliçó? Perquè deuríem tenir raó, perquè van anar de pressa i corrent perquè l'àrea econòmica quedés coberta amb allò que havia d'estar cobert des de feia molt temps, que era una provisió accidental d'un funcionari de la casa. I fins aleshores ens feien creure, i si no és així, li llegiré el que li diuen perquè ja ho deu tenir sobradament. Però és clar, és que és curiós, marxem el 30 i el dia 5, el 30 que era de la setmana? Un dijous. Divendres. Dissabte, festa. Diumenge, festa. Compteu el 5 quin dia era. I el dia 5 es van afanyar a fer-ho. Senyora Pujals, només digui'm una cosa. Teníem raó o no teníem raó? Aquesta és la primera pregunta. La segona ve després. Vostè
ha introduït la seva pregunta fent una explicació de fets que en definitiva és, no sé si una justificació del haver marxat o no haver marxat, però en definitiva els fets són el que va passar. M'agrada que doncs, me segueixi a les xarxes i que se llegeixi el que dic i normalment doncs, la gent ho agraeix perquè és una manera d'estar en contacte amb la gent a les xarxes socials. La pregunta és si tenia raó o no tenia raó. Teníem en plural. Si vostès si tenien o no tenien raó, de què? Perquè és vostè que va dir que a mi m'enganyaven. Jo porto l'àrea d'intervenció en la que hi ha un personal, en el que depenem d'una administració, en aquest cas com és la Generalitat, i nosaltres des de secretaria el que fan és anar seguint les tramitacions. Jo no li puc dir si vostè tenia raó o no tenia raó. Jo li puc dir que el ple de pressupostos, que és el que veníem parlant i que vam fer el dia 30 de novembre, ja hi havia els informes i estava tot correcte per no tenir que marxar. O sigui que no li puc donar la raó d'una cosa que no entenc ni per què la pregunta. La pregunto perquè li demano, és tan simple la pregunta? Hi havia interventor a Tossa el dia 30 de novembre, nomenat accidental, provisional o en comissió de serveis? Miri si és fàcil la pregunta per una regidora de l'àrea econòmica. Entenc que sí, entenc que sí. Entén? Què és el que entén? Si aquí l'estan dient, ja li he contestat. Si l'estan dient administració local. Vostè entén el que vol entendre i vostè ens enganya. Vostè sí que ens enganya i ens enganya amb totes les de la llei. Perquè aquí li diuen, si us plau, que digui quin dia és la presa de possessió. Ha pres possessió ja la senyora Ana Velasco com a interventora d'aquest ajuntament accidentalment? La senyora alcaldessa fa que sí amb el cap, assent. Ha pres possessió. Sí. Amb quina data, si us plau? No ho sé. De memòria, no ho sap amb no quina sé. Data? No ho sé, bueno. Senyor secretari. 20? El dia 20, perfecte. Doncs el dia 5 envien això, els contesten de la Generalitat aquest dia que ja tenen vostès, i el dia 20 la senyora Ana Velasco pren possessió. Per tant, si pren possessió la senyora Velasco, entenem que la senyora Pujals entén que tenim un altre interventor. I que abans, senyora Pujals, no es vulgui fer creure, no es vulgui confessar amb rodes de molí, perquè vostè sí que ens enganya. Perquè si a vostè no l'enganyen, la mala fe que arriba a tenir en aquests moments i abans, de veritat que és reconeguda. Miri, si m'enganyen, no sóc conscient. Carai, és molt fort això, és la regidora de l'àrea econòmica. Sí, vostè diu que m'enganyen, ojo, no, i tant que queda gravat. Vostè diu, i va posar en boca seva, que a mi m'enganyen. Jo crec que com a regidora els tècnics no m'enganyen i si vostè en dubta vagi allà on te toca. Dos, vostè diu que el dia 20 hi ha una altra interventora, doncs sí, ho ha entès, ara ho ha entès, tenim una nova interventora. El dia 20. No vol dir que el dia que van venir al ple hi hagués interventor, o sigui que no sé com és vol que li expliqui. Senyora Pujals, li vaig portar els papers, el que avui li porto, que és aquest, encara que la senyora alcaldessa digui que fem tants viatges i tantes excursions, li vaig portar la documentació de la mateixa casa que aquesta, del departament tal, les administracions locals, en la qual li deien que no entenien, que no se'ls creuen aquesta gent quan ara li diuen que sí que en té. I el secretari acaba de dir que pren possessió el dia 20. I fins aleshores no en tenia. Senyora Pujals, no vol reconèixer la veritat. No la vol reconèixer. Vostè... Digui d'una vegada per totes si tenia un interventor accidental provisional en comissió de serveis nomenat per l'administració local. Digui'm això, perquè com a regidora de l'àrea... Nomenat per l'alcaldia i en aquí es va dir. I després hem rebut l'autorització d'Economia i Finances. No, miri, li diré encara més clar. La llei Arsal, que se'l sap el secretari i no me la sé jo, però alguna cosa sí que me la sé, va canviar molt les coses, els temes de l'administració local. I més que canviarà. I més que canviarà, igual que la llei de contractes el dia 9 de març. Perdoni. Doncs l'Arsal deixa molt clar que la senyora alcaldessa podia autoritzar, sí senyor, podia autoritzar per decret d'alcaldia, i així li deien administració local, o sigui no nosaltres, administració local, durant 3 mesos, senyora alcaldessa, 3 mesos. I això ho diuen aquesta mateixa gent que ara, accidentalment, nomenen a la senyora que hem comentat abans i no tornarem a repetir el nom. Per tant, senyora Pujals, que no vulgui amagar el cap sobre l'ala. Vostè és la regidora de l'àrea. Per sobre de vostè hi ha l'alcaldessa. L'alcaldessa va fer un decret que no podia durar més de 3 mesos. I això ho diu la llei. Ho diu aquesta llei, l'Arsal, que va sortir no sé quan.
El 2014, per, el 2014, sí. L'1 de gener del 2014, gràcies, senyor Vies, té una memòria. Doncs escolti, ho ha de reconèixer. Ho ha de reconèixer perquè no n'hi havia. I els mateixos que ara li diuen que en té, li deien que no en tenia. Sí, senyora alcaldessa, xivi el que vulgui, però la llei és la llei. Gràcies. Ah, una pregunta, una pregunta. Una pregunta volia fer, la senyora alcaldessa, abans d'acabar. Em permets, Ima, a fer una pregunta relacionada... Ah, relació amb això? Sí. És que jo també tinc una relació amb això, eh? Senyora Pujals... Senyora Pujals no sap segons què. Senyora Pujals, jo voldria fer... A veure, la senyora Pujals el que no contestarà és el que vostè vol, quan no és veritat el que vostè diu. Auba. Ja està. Auba. Vostè m'ha dit que en aquest cas... Auba. No, vostè va dir que el dia dels plens no teníem interventor. Sí. Vull dir, i més parlar d'una persona que ja no està en el consistori. Perdó, bueno, maneres de fer. En definitiva, si parlàvem del tema dels pressupostos... Carpe noctem, senyora Pujals. Carpe noctem. Carpe diem. Vostè diu carpe diem, jo li dic carpe noctem. Jo voldria fer una pregunta al respecte a la senyora Pujals i bé, voldria fer dues, són molt simples i molt senzilles. Primer de tot, perquè ho entenguem, podria explicar el perquè d'aquest canvi tan sobtat, només en 5 dies. Home, un canvi d'interventor, és si més no és curiós, i això sí que ho desconec, però en el cas de que hi hagués hagut interventor, hauria de ser cessat o hauria d'haver renunciat, no? Sí. Vostè té el cessament o la renúncia de l'antic interventor? Gràcies. Quin dia va cessar? Quin dia va cessar? Mira quina sort. A veure, pel que fa al canvi sobtat, no és un canvi sobtat, sinó que és un canvi de tramitació d'expedient, perquè en aquest cas, quan han nomenat el departament corresponent, és quan l'hem tingut, i quan cessa un és quan comença l'altre, vull dir, ja li ha contestat el senyor secretari, si no l'ha sentit. El departament corresponent, senyora Pujals, ara ho ha dit. Departament corresponent. No. No, a veure si aclarim les coses d'una vegada i ja ho deixem tranquil. Interventor sempre n'hi ha hagut. Hi havia converses amb l'administració local perquè ens demanaven més papers i més papers i més papers perquè aquest interventor ells el poguessin nomenar. I això estava en aquest pas. I vàrem dir, doncs, l'alcaldessa l'ha nomenat i ara resulta que més papers i més papers, anem a assegurar-ho, anem a buscar una altra persona que ja no consti amb aquests noms, que sembla que estigui vetat per algú, i vam anar a trobar un altre funcionari de la casa que pogués fer les tasques d'intervenció. I res més que això, vàrem enviar a administració local i administració local ho va acceptar-ho. I aquí no ens han preguntat res més. Suposo que vostè no li ha donat temps de baixar i de posar-hi pals a les rodes. El de més és senzillet com això. Aquesta persona està nomenada i ara és la interventora de l'Ajuntament. Perdoni per al·lusions. Un agraïment molt especial a tots els que en algun moment han hagut de desenvolupar la tasca d'interventor, perquè en aquesta casa fa molts anys que no hi ha interventor de carrera. Per al·lusions, senyora alcaldessa. Digui'm. No he baixat aquesta mania, aquesta obsessió que té vostè que vaig... És que ens telefonen cada aquesta, vegada que baixa. Aquesta, sí, per això ho sabem. Déu guard que telefonessin, per les coses sí. Que hi vaig. Aquesta obsessió que li sembla a vostè que tenim amb el tema que teníem o tenim... No, amb que la el tenen, tema... que la tenen. Perdoni, no la tenim. Per què no van resoldre 3 anys enrere això, o 4 anys enrere? Perquè nosaltres... Per què no van enviar el DNI del senyor Gutarra? Per què no van enviar el DNI del senyor Gutarra? Hi ha un registre d'entrada que diu que li envien el DNI d'aquest funcionari. Perdoni, el DNI estava enviat. Ah, si ells doncs així, escolti'm, que s'aclareixin, perquè també el tenim aquest escrit, eh? Si l'extravien, el tornem a enviar. Si és que no passa res, la senyora tresorera va passar el mateix. També havien perdut uns papers i els vam tenir que tornar a enviar i després va venir nomenada. I ja està, vull dir... I amb els faxos i els papers d'aquesta casa no entenc què passa. No, amb els papers d'aquella casa. Perquè aquí havien sortit i en allà no els tenien. Per tant, són aquella casa la que no s'aclareix. Nosaltres ens aclarim perfectament. Ens alegrem moltíssim que finalment hagin entès que havien d'agafar... Sí. I tant. Que administració local havia de nomenar accidentalment, provisionalment o com sigui, un interventor per l'Ajuntament de Tossa de Mar i que en aquest moment ja en tenen. Això és el que el grup municipal, el nostre grup municipal venia reclamant feia un any, dos i tres, i afortunadament
la feta de sortir del ple de pressa i corrents, perquè ja n'estàvem farts que ens tornessin a venir, amb les martingales i maranyes de tota la vida, des de feia no sé quants anys, va acabar... I encara no li ha quedat clar que per al ple no necessitem interventor? Al cap de quatre dies... No, no el necessiten que sigui aquí. No, no el necessiten que estigui aquí assegut. No el necessiten... A veure... Perdoni, tots els documents de la casa que tenen a veure amb números han d'anar signats per un interventor de la casa. I que hagi de ser aquí, en la plenària, assegut, no, que és obligació. Ja ho sabem, que no és obligació. El senyor Seguer, no sé si era o no hi era. La senyora Raquel venia? Sí? No, no sé. La senyora Raquel normalment hi era. A veure, assegut aquí, físicament, no, però signant-s'hi. Ens alegrem molt que hagin entès que havien de nomenar un funcionari de la casa per assumir les tasques accidentals d'interventor. Bona nit, bon any per part nostra i adéu-siau. Fins el dia que va ser nomenada l'altra persona, tots els papers anaven signats per l'interventor que havia nomenat aquest ajuntament. Per tant, que havia nomenat vostè. No, aquest ajuntament, escolti, que no estic parlant d'una altra administració, estic parlant d'aquest ajuntament. L'havíem nomenat i el teníem. Això és un problema. Ah, miri, vol que li digui el que li sap greu? Que hem sortit de l'atzucac en què ens van deixar. No, estic molt contenta que no, estic contentíssima. I que estem sortint i anem fent coses. I es nota tant, que els hi sap tan de greu, que qualsevol cosa s'han de rapar per anar cada ple traient algun problema. Però no, tot resol, tot bé, tenim interventor, tenim comptes, podem anar fent inversions i podem donar feina. I nosaltres ens n'alegrem molt d'haver fet aquesta endreça en aquest ajuntament. I li agraïm molt a totes les persones que han estat al nostre costat ajudant-nos a que això sigui possible. Moltes gràcies, bona nit. Perdoni, perdoni, senyora alcaldessa, aquí hi ha paraules. Jo, home, jo m'he despedit. Escolti, que hem d'estar fins a les 3 de la matinada. Bueno, si vostè vol marxar, marxi. I tant. No, són vostès els que se'n van, nosaltres ens quedem sempre. No, el que té pressa sempre és el senyor Bruna, que es queixa, perquè mira a quina hora no ens escolta ningú. Així no ens està escoltant vostè? Vostè no ens escolta? Que no ens escolta? Doncs escolti, per una mica d'educació i respecte, em sembla que això... Sí, exacte, per part de tothom. Podem poder... Si fa alguna pregunta, jo despediré el ple si continua això i acabarem. Podem preguntar? A veure, una pregunta més, vinga. Continuant amb el tema d'intervenció, en aquest cas ara ja podem parlar d'interventora, canviarà el lloc de treball, s'haurà a intervenció o signarà des de dalt, des de secretaria? Perquè avui encara estava a dalt. Doncs no ens ho hem plantejat perquè com que marxem cap a nosaltres, canviem d'ubicació, allà ja s'ubicaran tots en el lloc que toqui. Bueno, però quan canviarem? El mes de febrer, març. Per tant, un mes i pico estarà tot. Tot per tant, estarà... l'interventora, no cal que estigui l'àrea d'intervenció, no perquè cal. Pot firmar ja baixa i puja i fa el que tingui que fer cada vegada. Després, ens podria explicar una mica com està el projecte de l'aparcament de dalt de Vila? Allò que ens va explicar del sector dels terrenys aquells de Sideros i tot això. De moment això s'ha parat totalment. S'ha parat totalment perquè no li veiem una sortida hàbil en la circulació. Ho ha parat l'Ajuntament? Sí. No, aviam. Aquestes, sempre els hi vaig dir que ells havien fet una proposta. Sí. I que només havien fet un dibuix. I nosaltres ens ho vam estar mirant i vàrem veure els inconvenients. I no trobàvem solucions als inconvenients. Els vam cridar i els hi vàrem dir, escolteu-me, ens passa això, no gasteu diners. Ara hem de fer, si hem de fer coses allà dalt, aquesta, de moment, aparqueu-la. Aparqueu-la que hi hagi, en algun moment, possibilitats de trobar-hi solució a com es fa la circulació una vegada hi ha tants cotxes allà dalt. Perquè ja sabeu que tothom et diu no entraré i no sortiré en una setmana i després cada dia van a comprar i a la tarda tornen a sortir. I és un tap. Sí. No queda absolutament res d'això. De moment això està totalment aparcat. Jo per al·lusions a tot el grup municipal m'agradaria dir una cosa. Vostè ha assegurat que nosaltres estem... que ens sap tant de greu que les coses els hi surtin bé. Miri, senyora alcaldessa, jo només li voldria dir... Que hagin fet la feina. Sí, que fan la feina ben feta. Jo només li voldria dir que vostè ha volgut acabar el ple amb el discurs
que hi ha, doncs, és aquesta cantarella que des que varen començar que vostès estan tan sanejats, que ho fan tan bé, que tothom cobra i que donen tanta feina, i afortunadament estem en un punt de la seva legislatura que la gent han pogut veure quina és la seva capacitat de gestió, han pogut veure la quantitat de barbaritats urbanístiques que han intentat portar endavant durant tota la seva legislatura, i li puc assegurar, senyora alcaldessa, que no n'estic gens de contenta, gens, perquè ens han donat moltíssima, moltíssima, moltíssima feina per donar informació al poble de totes les martingales que han volgut tirar endavant. Està? Gràcies. Està? Sí, senyora alcaldessa, aquest és el meu discurs, doncs, finalitzant. A veure, ara contestaré, estaria, i ja és el final. Estaria molt més contenta de col·laborar en projectes profitosos pel poble. Ho deixarem estar perquè... Escolti, tinc més preguntes, espero que sí, preguntes. No, escolti, senyor Vies, això d'anar-se anar sortejant, facin les preguntes totes d'una vegada. Jo estic fent les preguntes. No, però ara un, ara l'altre, ara l'altre, ara l'altre. Un company, ara diu un altre. No. Cadascú prepara preguntes. Això és sèrio, no és broma. No és gaire sèrio. Home, jo crec que les preguntes que se li estan fent són molt gaire sèries. Molt ben sèries. Una altra cosa és que no li agradin o no li convinguin que li fem. Això és molt diferent. Però nosaltres l'estem d'allò. Puc preguntar? Ara no sé què... Puc preguntar? Pregunti, a veure què ens sortirà. S'ha equivocat de puesto aquest senyor, Sí, s'ha equivocat de puesto. Sergi. Doncs vagi... Sergi, escolta, si no tranquil. Tranquil. Si està tan preocupat, sí, que surti, però va, nosaltres... Va, vinga. Amb el tema de... ara s'ha fet... sortien els pressupostos municipals, no?, amb el tema d'inversions, si no recordo malament, que es farà una caseta nova de salvament i socorrisme. Sí. És així, no? Sí. El cost l'assumirà tot l'Ajuntament amb el capítol d'inversions, o en el cas de que, com que es farà una nova contracta, una nova concessió amb el tema de salvament i socorrisme, se li farà pagar alguna cosa, com es va fer amb l'antiga caseta, per dir-ho així, o...? L'antiga caseta la va pagar... L'antiga caseta de salvament i socorrisme la va pagar l'antic concessionari. La va pagar l'antic concessionari, ja anava ajustat. En la... Sí. Sí, la partida pressupostària és. Jo el que dic és... és que aquí l'expliques, dintre de l'expliques no es posa res que hagin de pagar o hagin de donar una part o el que sigui. Ara li contesto que la regidora m'ho ha explicat perquè són números i això ell ho té, però exacte, el tècnic de Medi Ambient va dir que l'aplica surt molt ajustada i que per tant ja fem una reserva nosaltres, un pressupostària per pagar-la nosaltres sencera, perquè l'aplica ja surt amb un preu molt ajustat. Que s'ha de dir que es van fer les millores del tancament del sostre d'alt. Com el senyor Vies ha dit, estava en el pressupost d'inversions com a previsió de fer. Es va fer el que era la millora de la part de dalt del teulat i ara es valorava si es feia una nova o no, però de moment hi havia la previsió i no està inclòs, com ha dit la senyora alcaldessa, en les pliques. I després una altra pregunta, el tema de la caserna de la Guàrdia Civil, com està? Han denunciat ja la Guàrdia Civil perquè torni al poble la caserna o no? No, estem recollint la informació necessària per fer-ho. Quina informació hem de recollir, que no la tenen tota ja? No, em faltava algunes coses i ara hem donat les ordres per tenir-les. I quan ho tinguem ja els informarem. Faran un contenciós contra... El que sigui. El que ens aconsellin els serveis jurídics en aquest cas. Jo ara i tant ja he acabat de fer preguntes. Molt bé, alguna pregunta més? Sí, això era d'en Puyol. Doncs ara sí que donem per acabat el ple i només dir-li a la senyora Quatrecases que de disbarats urbanístics ni un, de construccions ni una, de pisos ni un, i ja estan tots fets, i no precisament en èpoques del tu, sinó en èpoques de Convergència i Unió, i per tant tot això, els disbarats, la superpoblació de pisos a Tossa no ve de nosaltres en cap moment, i nosaltres l'única cosa que estem fent és el que el Pla General ens indica que podem fer, i res més. Ara, per tothom, una molt bona festa major i sobretot un molt bon peregrinatge, que aquest any serem molts, perquè siguem dissabte i diumenge
la cosa, tinguem molt de seny i fem molt de cas a les instruccions que ens donguin els serveis d'ordre. Molt de cas perquè és una professora multitudinària i té molt de riscos. Moltes gràcies i molt bona nit.